Molt bona vesprada i benvinguts al Guillermo Lago i benvinguts a Telesafor. Estem amb vostès per a retransmetre esta jornada número 20 del grup quart de regional preferent. Partit que enfrontarà el Club de Futbol Gandia i el Club Esportiu La Font, d'aquest derbi comarcal que la veritat tant ens agrada contar. Perquè si la majoria de partits són interessants i venim així amb tot el gust del món, quan és un derbi, com a que hi ha més ganes, no sé, entra millor, com sol dir-se, entra prou millor. Estem els habituals, el quartet titular. Els suplents avui no han pogut vindre i, per tant, ens quedem en el quartet titular dels que solem estar així també. Jesús Moratal, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Marc, què tal? Avui estàs preparat per a jugar? Sí, per així, però almenys per a calfar. Bueno, derbi, Gandia La Font. No s'havia vist com mai en preferent, evidentment, en el Laue, vull dir. Recorden que este partit en l'anada va provocar la destitució de Lauro Teixeira. Sí. I avui imagina que vindran els de La Font a l'Olague a intentar no provocar la destitució de Ferrandis, evidentment no, però sí a intentar donar aquesta sorpresa que ho tenen difícil, però pot ser. Bé, La Font vindrà sí a intentar rascar tot el que puga, si treu algun puntet, a ell li servirà de molt. Evidentment, La Font el que ha de fer és mantenir la categoria, està en el bon camí i un puntet així per a ell seria extraordinari, baix el meu punt de vista. Jo penso que ells també ho pensaran. Per tant, imagina que vindran a intentar fer el partit, allargar el partit el major temps possible i intentar que no generi massa ocasió de gols el Club de Futbol Gandia i intentar sorprendre alguna contra. Veurem què és el que passa. Kevin Marquina, bona vesprada. Què tal, companyer Marc? Molt bona vesprada. Partidàs. I respecte al que deies, La Font vindrà evidentment a intentar rascar els punts, però ho tindrà difícil. Ja ho comentàvem abans, quatre suplents soles a la banqueta, moltes baixes, com ja es comentava el propi Alberto Gregori esta setmana, i evidentment és un derbi, tot va passar, però les circumstàncies actuals de La Font, pese que com dèiem, està fent una boníssima temporada, avui ho tindrà molt difícil per a treure punts. Ahí estem en pantalla, de normal no eixim massa, i és millor no eixir per aquestes cares, però ahí estem en pantalla, gràcies Paco, gràcies a la realització, nosaltres serem els que estem així comptant. Raül, com sempre també, amb nosaltres, compta'ns. Buenas, ¿qué tal? Buenas tardes. ¿Cómo estás? Bien, aquí esperando que empiece este derbi, que yo creo que todo el mundo siempre hay ganas de derbi, ¿verdad? Es sí, como, sí, sí, sí. Da igual el que sea, pero si es derbi ya como que la sangre llama, ¿verdad? La sangre altera el derbi. Sí, sí, sí. A pesar sí, del mal día que ha salido, ¿eh? A pesar de que la tarde no es muy apetecible, las cosas como son. Pero bueno, al final es un derbi, yo creo que la gente poquito a poco se está animando, parece que un poquito tarde, pero bueno, parece que está animándose un poquito. Y esperemos que sea una buena tarde de fútbol. Esperemos. Mira, los más pequeños también, apuntándose y sumando a la afición del Club de Fútbol Gandia, estarán hoy también así al Guillermo Lague para animar al seu club, para animar al Club de Fútbol Gandia. Y también es una de esas iniciativas que feia temps que nos fea, que este año sembla que se ha tornado a recuperar, allò de portar a los més menuts. No sé si para la mitja part farán algún partidet ahí de estos mientras el partido está parado. Però, bueno, sols en el que estiguen així ja és més que positiu. Tenim ja els 11 dels dos equips, tant del Club de Futbol Gandia com del Club Esportiu La Font. Comencem amb els locals, comencem amb els blanquiblaus. A la porteria estarà Pablo Coronado, en defensa Brines per la banda esquerra, novetat. Esta de Brines, per la posició més que res, perquè no estan ni David Saugar ni Mike Thomas. Malón i Mayol al centre de la saga i Gorcha en lateral dret. Al centre del camp, Nico Schaffer, Òscar Bertó, este últim fem de pivot defensiu, i en la part de dalt, Salva Martí per l'esquerra, Álvaro per la dreta, i en la davantera, Mauro Melo, i la gran novetat, Ximo Martínez, és titular en este 11 composat per Adrián Fernández per a este partit front al Club Esportiu La Font. Novetats que mencionàvem, Brines lateral esquerre, reconvertit, evidentment. Sí, Brines és central d'origen, però bueno, al ser esquerrà, pues, imagina que per les baixes que n'hi han acumulat per diferents circumstàncies, l'ha tingut que col·locar ahí. Volem correspon, jo crec que pot donar un nivell prou bo. I Ximo Martínez, titular,
en este partido contra la Font. No sé si això del cariño, perquè Ximo Martínez és un jugador que sent molt els colors, que està així, a part de la qualitat, també pot ajudar, no?, a que l'hagi posat com a titular en este derbi. Sí, Ximo és un futbolista que cada vegada que ell se ho dona tot, sí. I damunt revoluciona el partit. És cert que quasi sempre l'hem vist així des de la banqueta. Uh-huh. Anem a veure com respon així des de l'equip titular, perquè n'hi ha futbolistes que són sí. futbolistes de la banqueta. Pedro Moral. I aporten molt més. Però bueno, jo crec que Ximo està capacitat per a entrar en l'equip titular segur i va fer-ho bé segur. Seguríssim. En el Club Esportiu La Font, l'11 titular és Toni Peiró, que recorden va estar així al Club de Futbol Gandia la temporada passada, si no recordo mal, la temporada passada, que va estar durant pràcticament mitja temporada sent a més titular habitualment fins a l'arribada de Pablo Coronado. Toni Peiró en la porteria de La Font, Àlex, Fede Ponce, Marc Fuster i Anun, Matoses, Gabriel, Ferran Pastor, Edgar, Eric i Joan Fluixà. Per a mi, un de les grans sorpreses d'esta temporada per a La Font, entre altres, va ser ixe colp sobre la taula que va donar La Font en el primer fitxatge, en la primera incorporació, quan va fitxar a un grandíssim Ferran, que és possiblement un dels grans centrals de la categoria. L'any passat al Pego i després del descens, bueno, pues, La Font va vindre a per ell i Ferran, que és Fontero, que això tira també, evidentment, pues va decidir quedar-se en La Font per ajudar a la permanència i la veritat que per ara fent-ho molt bé. Jesús, d'estos 11, a quants no has entrenat? Alguns. Jo crec que està de tots els que estan en la grada, a quants no has entrenat? Els que estan en la grada. Crec que de la meitat que sí, la meitat que no. Però bé, bueno, Toni, he tingut a Fede, he tingut a Edgar, no? A Edgar, he tingut a Marc, bueno, els quants. Bueno, pues, así ya saben que Jesús ha entrenat pràcticament a tots els futbolistes. A tots els futbolistes, a tots els equips, algun no. He tingut inclús hasta Alberto Gregori de jugador. De jugador. Més. És que a qui no hagi entrenat Jesús Moratal és que no ha estat molt per les afors futbolísticament en els últims 10 anys, o 15. Sí, sí, sí. Quants són? No ho sé. O 20, no, té igual, no anem a dir-ho molt. Bueno, ja han fet aquest joc inicial, canvien l'orientació del partit, a l'esquerra i de rosa estarà el Club Esportiu La Font, ben cridaner, el conjunt Fontero, el conjunt dirigit per Alberto Gregori, a la dreta de les seues pantalles i de blanc i blau, el Club de Futbol Gandia, ja estan tots disposant-se per part del Club de Futbol Gandia i tenen la pinya també que està fent el Club Esportiu La Font, aquesta pinya prèvia al partit, i poquet a poquet, com dèiem, disposant-se per a donar inici a este partidàs que anem a viure entre, recorden, el Club de Futbol Gandia i el Club Esportiu La Font, un Gandia que, per cert, va perdre eixa imbatibilitat dels últims 10 partits la setmana passada front al colista i que segur que ho intentarà donar-li la volta a eixa situació, seguríssim, i veurem què passa. Arranca el partit en el Guillermo Lagüe, arranca este derbi comarcal entre el Club de Futbol Gandia i el Club Esportiu La Font. Comencen els 90 minuts trepidants que viurem així a Telesafor en rigorós directe i, com saben, evidentment, en alta definició, perquè per això no ens agraeixir, perquè en alta definició es veu completament tot. I si avui no t'has afeitat, Jesús... Sí que m'ha afeitat. Sí que t'has afeitat? pues se moria. Però com sí que t'has afeitat no passa res, poden traure'ns. No passa completament res. Raúl Muñoz, disposició en el campo de los dos equipos. Bueno, se ve un 4-4-2 por parte de La Font, ¿no? Parece. Sí, tres. No, La Font juega en tres centrales. Sí, tres centrales, sí. Vaya, está baixant. Sí. Está metiendo con cinco atrás, sí. Prácticamente. Para, bueno, yo creo que para tapar, conoce también el equipo, también el míster Alberto, que yo creo que es normal que quiera tapar a Salva, ¿no? Alvarito, que son los jugadores muy, muy importantes para el Gandía, y lo que está intentando yo creo que es, pues eso, ¿no? Que no entren mucho en juego y que no tengan esa claridad que han tenido otros partidos. Bueno, primers compassos del partit, saben de la potència d'atac que té el Club de Futbol Gandia en Mauro, en Ximo, en Álvaro, en Salva, en Nico entrant des de darrere i evidentment eixa defensa de tres amb els dos laterals, bueno, pues és precisament per a tapar eixa potència en atac del Club de Futbol Gandia.
Sí, yo creo que el Gandia més o menys porta de dos referències dalt, en este cas en Ximo i en Mauro, pues seran Fede i Àlex, en este cas, és que faran les marques, depenent de la zona que caiguen, i Ferran, que queda per el centre, igual lliurarà un poc més. O marcaran, depenent del que vagi, els tres se repartiran les dos marques i lliurarà el tercer, no? Després tindran... Cuidado. Cuidado la primera ahí, pero a Álvaro por la banda derecha, Anun. Después Anun y Matoses en el lateral. Yo creo que esa es una de las claus. Si le guañen un poquet la esquena a los dos laterales, que al ser una defensa de 5 siempre están un poquet más avanzados. Fijaos, han estado Anun ya prácticamente allá en mitad del camp. Guañarle la esquena a esas dos posiciones, tanto a Matoses como a Anun, será la clau del gran día. Hacerles trabajar sobre todo a esos dos para que sufran y al final no lleguen. Cuando las haces trabajar mucho, a lo mejor a los 20, 30 minutos o lo que sea, alguna de ellas no van a llegar, entonces ese es el momento. Estem amb, recorden, en este gran partit, primers minuts, primers compassos del Club de Futbol Gandia front al Club Esportiu La Font. Comença dominant, com era d'esperar, la veritat. Jo crec que La Font deixa que la iniciativa del partit recaiga en el Club de Futbol Gandia, com dic, com era d'esperar. I veurem com es disposa, com va evolucionant estos 90 minuts, este partidàs que de segur ens donarà moltes alegries, moltes il·lusions posades totes elles en el partit d'avui. Primers atacs, és Mayol tirant directament per al cap de Ximo Martínez, però Toni Peiró, que està molt, molt, molt bé, molt atent, no li ha donat opció alguna a... En aquest cas, a Ximo, que estava intentant rematar de cap. Bon partit avui per a Ximo, eh? Titularitat, habitualment sol ser titular Guerrero, Francesc, amb Mauro, i avui ha apostat Ferrandis per ell, i crec que és un bon partit per a que pugui demostrar tot el talent i tota aquesta capacitat ofensiva que realment té. Sí, es un partido importante para él, la verdad. Yo creo que él hoy sabrá de la importancia que tiene, sobre todo para él, ¿no? Porque al final esto es el fútbol es muy de motivación, es muy importante que esté a gusto, que se sienta bien. Y yo creo que para él hoy sabe que es una fecha ahí marcadita y necesita sentirse bien, ¿no? Que al final es lo que todo el jugador quiere. Y además, siendo un derbi, claro, es más motivo para ello. Y jugando además ante tu afición. Claro. Se junta todo para que hoy pueda ser un partido bueno para él. A ver si es verdad. Lo deseamos todos, porque aparte se lo merece, ¿no? Es un tío que aunque no sea titular, trabaja, si sale 5 te da en esos 5 todo lo que tienes, si sale 15 te los da, o sea, en ese sentido es un ejemplo, ¿no? Que tal vez una de las cosas por lo que estoy jugando hoy sea eso, ¿no? Porque cada vez que sale, da. Claro. Y aparte es un jugador también de la casa. Claro. Que eso también a la afición le gusta mucho ese tipo de... Sí, además él es súper querido. O sea, exactamente. Él... Quizá ya lo hemos hablado muchas veces, pero es que es así. Quizá sea de los más queridos seguro, del equipo. Sí, seguro. Primers minuts, primers compassos, primers moviments de valor per part del Club de Futbol Gandia, també del Club Esportiu La Font. Per ara, el que dèiem, no? Domini blanc i blau, La Font que ve a esperar el que puga passar. És un poc el que s'esperava, no? Perquè La Font sí que és de veres que amb la qualitat, com dèiem, no? Del Club de Futbol Gandia, el que va fer és donar-li tota la importància, tots els minuts de valor, tot el xoc al Club de Futbol Gandia, i ell i La Font també intentarà, no? La disposició del xoc que té dos tres futbolistes d'alt molt ràpids. Gavi, el que ara juga com a davanter centre, el número 9, és un futbolista molt ràpid, molt vertical. Edgar, que estan Edgar i Furu, Furu és Joan Fluixà, perdona, són els dos futbolistes que estan un poc per darrere de Gavi, i en aquests tres, imagina que tant Furu com Edgar ajudar ahí a recuperar aquests valors com ara mateixa, i buscar un poc l'eixida ràpida de la referència de dalt. I Bertolla fent de les seues, en aquesta faceta que té de recuperador de valor, ja primers detalls, primers minuts de partit, és que és clau. N'hi ha que tindre aquesta posició, perquè els dos mitjos que estava dient jo despenxen molt, ara veiem com ho ha fet Edgar i com ho fa Joan Fluixà, Furu, i aquesta zona per davant de la defensa és important, mantindre-la ocupada, com ara està fent bé Bertó. Juga el Club Esportiu La Font mitjançant Furu, com bé dia Joan Fluixà, intentant arribar fins a la línia de fons. En aquest cas és Brines el que intentava despejar el valor, golpeja precisament en Fluixà, i serà banda per al Club de Futbol Gandia.
primeres indicaciones de Adrià Fernández a Mauro Melo. Es veo que no han antes más al principio el que estaba diguenli el técnic. Se nota que no es habitual en el saque de banda, ¿no? Algo ha pasado. La pitada fue saque, falta de saque, ¿no? No sé si es porque no estaba en el sitio o porque el saque no ha sido bueno, pero... Y per cert, en 6 minuts que porten de partit, el Benja ha fet de les seues en 2 ocasions, eh? Dos desplaçaments llargs, sí. Han acabat en fora de banda, precisament per eixe moviment que propicia el vent. Sí, sí. On intentava la internada el Club Esportiu La Font des d'eixa treta de banda sorpresiva, no? Això de que te piten una falta de saque. Sí, ¿eh? No es molt habitual. No es habitual. Y Brines, que no es lateral y de normal no les trau. No les trau. Pues com veia Raúl, no està habituat a la primera. La segona no li passarà, ja li ho habrá dit Fernández també. Seguro, seguro. Li haurà fet la miradeta de tío. Sí. Por favor. ¿Esto qué? ¿Qué edad tienen los tuyos, Raúl? Cadetes, son cadetes. Cadetes. Sí. A esas edades ya no pasa, quiero decir, lo de los saques de falta, los saques de banda que te piden falta. Imagínate aquí. Claro, o sea, no, si no, ahí ya te no, pasa, ya le echas la mirada al tuyo. Correcto, dices, pues, ya un cadete ya tiene que saber sacar bien, que suele haber alguna, porque sobre todo más de ímpetu, ¿no? De sacar donde no toca, que están no, más adelantados o tal, pero a veces pasa, ¿no? Entonces, bueno, imagínate, pues ya aquí. Imagínate. Que luego... Incluso ha pasado alguna vegada en primera división. Sí, sí, que sí, no, sí, no sí. Es que pase solo en categorías inferiores. Que... Pasa en cualquier claro, categoría. Claro. Si ya ves a Benjamines que sacan casi hasta el centro del campo en el fútbol 8 y dices, ostras, cómo lo está haciendo de bien. Cuando ves estas cosas, pues te sorprende. Pero que el IPA pasa la cual se vale. Evidentemente. Sí, sí. Evidentemente. Bueno, intenta fluixa Furu. Que esperar es el mes activo del Club Esportivo La Font. De esperar, pues, podrían decir también. Ara, Brines, veuràs tu com no falla. Tots atents. La pressió en el jugador, pobre. Pobre Brines. Ara ho va fer. Ara. Perfecte, Brines, ahí, per a Òscar Bertó, retornant el baló per a ell mateixa. I ara és Ximo Martínez. Mira molt que bé, és Mauro. Guerrero. I acabant, el baló per a Mauro Melo, que fa l'internada per la banda esquerra, intentava fer eixe dribbling front a Fede i Matoses, no ha pogut ser, és banda per al Club de Futbol Gandia, una nova oportunitat per a seguir practicant, encara que Brines ha dit jo no la trac. Jo penso que si el Gandia posa valors massa directes sobre Ferran i, Ferran. i sobre Fede Ponce, són dos futbolistes que per dalt van molt bé, per tant van a tindre... Jo crec que la clau estaria en buscar els costats d'aixos tres centrals, és a dir, guanyar l'esquena tant a un com a Matosse seria la clau, que és la primera jugada més o menys de clara que han tingut, però en valors llargs jo crec que no van a guanyar aquesta partida. Ahí con Ferran és molt difícil, alguna no puede ser que gane, però és molt difícil, i Ponce igual, són molt segurs, són jugadors molt segurs per arriba. Bueno, son jugadores por arriba y por abajo, porque Ferran también tiene una calidad... Ferran tiene una eixida de balón, sí, un desplazamiento de balón. Sí. No hem d'oblidar, no? És de la cantera del València Club de Futbol, va estar en les categories inferiors, i bueno, això no és baladí, vull dir, això és per algo. Sí. I es demostra, bueno, pues, la qualitat. Un dels, m'atreviria de dir, ara en els últims anys, bueno, cuidado en Nico Schaffer, ahí per la banda esquerra, esta es la que día exacte Jesús Moratal. Ahí es donde se puede sacar partido, tanto de un sitio como de otro. Claro, porque han fet defendre a Eric a una posició que no és la seua, que el mid-centre té que acompanyar ese jugador que cau ahí, perquè el lateral està fora d'allà. Claro, y ahí rompe muy bien la espaldita Nico, y ese balón ahí, pues Nico, Álvaro, cualquier jugador que rompa ahí, es mucho más fácil, porque ya no tiene una marca clara detrás. Por cierto, que me informan que nos están viendo desde Paraguay. Ole. Paraguay con Telesafor. Qué guay. Ha hecho la rima ahí, rápido. Raúl. Yo te fiché porque pensaba que había más nivel, ¿eh? Es broma. Cuidado ahí, inicia primera internada de CAP, Ximo Martínez. Era molt bueno. Sí, i l'assistent havia donat bona. Sí, havia marcat bé. I ho ha interpretat perfectament Ximo, rematant de cap. Rematant de cap a la perfecció, però estava molt ben posicionat Toni Peiró. Toni té molta experiència. Moltíssima. Toni, estamos hablando de muchísima calidad. És un grandíssim porter, en una llarguíssima trajectòria.
en molts equips, ha jugat en el Club de Futbol Gandia, evidentment, va estar en la U en el seu moment també, l'Olleria, ha estat també en tercera divisió. El Pego, sí. I és un potent porteràs, l'Oliva també. Mira, Toni me'l deixava, Toni el vaig tindre jo en l'Oliva també, sí. No, si a poc a poc veuràs tu, i giren tots al final. I és molt veterà, que jo són 38 anys els que té. En Oliva, sí, en el UE també. Lo que era el Playas, quan tu vas començar... el Playas de Gandia, que va ser el primer Playas de Gandia, que van jugar una promoció, Toni era el porter, sí. Antes del canvi de nom. Sí. I pressió superalta, altíssima, del Gandia. Sí. Que mira, precisament provoca ara, crec que, no sé si és córner o... Sí, sí. És córner. Sí, ahora apretado bien ahí a Ponce, que había un momento que no sabía y ha decidido tirarla ahí porque al final era lo... Y el que dije, el mal menor, digamos. El que estén diciendo, dominio total del Club Fuego Gandía, ni siquiera se ha apropat a la portería de Coronado la font en estos 12 minutos que portem. Nico Schaffer trau el córner directamente al cor de l'àrea. Ferran Pastor, precisamente, el que despejaba a la Rimanguillé y finalmente es falta. El centro de Chimo probablemente venía un poquito flojito, ¿verdad? Nos daba la sensación que le ha costado, ¿verdad?, rematarlo. Sí, entonces, pero eso, claro, por eso el remate ha sido flojito también. Por eso el remate no ha sido demasiado fuerte. Si hubiera venido más templadito, más fuerte, un poquito más tocado, probablemente el remate hubiera ido mucho mejor. Venía desde detrás y tenía que acompañar con él. Él ha intentado meterle toda la fuerza que ha podido, pero aún así ha salido flojo, pero más bien por eso, yo creo. Sí, sí. Arriba Tardi. Falta clara y primera tarjeta del partido. Abrines, primera targeta del partit, quan portem 13, pràcticament 13 minuts. Abrines, pues, sí. Jo crec que la falta clara. Per a mi és una targeta que va condicionar moltíssim, Abrines. Moltíssim, perquè... Sí, perquè ja sufre, ja va sufrir saliendo ahí también en las zonas como esta y demás. Si aún encima llevas amarilla... De hecho, es la zona que està sufrint més. És a dir, Abrines no és un lateral. Furu és un jugador habilidós, està encarant-lo, està traguent-li... I ara ja en el minut 13, en una targeta groga... Sí, condiciona. Por eso el míster la protesta tanto, ha dicho Jolín, sí, porque para mí tampoco es para tarjeta. No, falta sí, falta clara. Claro, yo creo, falta sí porque puede pisar, pero como para tarjeta ya... Tarjeta no, excesivo. No. Sí. Excesivo y cuando portem 12 minutos. Sí. Es más a pronto, molt bé, ahí Nico Schaffer, qué atenta está. La verdad que, bueno, cuidado en ese ya combinativo desde darrere. Però Schaffer combina l'altra banda amb Gorcha, Gorcha baixa el baló tranquil·lament, en un li pressiona, i que bé ho ha fet aquest autopasse de Gorcha, que barbaritat, per a llevar-se la pressió d'Anun, eh? Gorcha té igual jugar de lateral, de mig, lo que li donen, És un 8 i mig en totes les posicions, sí. Hoy es el típico que llegará y dice, ¿de qué juego hoy? ¿De qué salgo hoy, mister? Lateral, vale. Sí, te va a rendir igual. Sí, sí. Per cert, tenim molt propet a la nostra dreta, ahir a lesionar del Club de Futbol Gandia, i és que menys equip, eh? Mike, Aparici, Víctor Sánchez, Ayoce... Tots estan ahí, bueno, són un equip titular en qualsevol... Cuidado ahí, en Gorcha, en la banda dreta, intentant anar-se'n del seu parell, finalment és banda per al Club de Futbol Gandia. He de dir-vos que m'encanta moltíssim que els pares i mares li posen el futbol, li posen teles a fora als seus fills i filles i que comença a néixer també el cuquet del Club de Futbol Gandia en els més menuts. Perquè m'han enviat un parell de fotos, dic... Fent club, no? Fent clar. És boníssim, m'encanta. Grande, Kikom. Bueno... Es lo que decía Marc antes, por ejemplo, al principio del partido, de traer a los niños. Es claro. Que verdad que estos años atrás el Gandía tampoco tenía cantera donde poder traer. Entonces, no estaba. Entonces, ahora es el momento de eso, ¿no? De que pase. Es momento de que pase, efectivamente. Y yo creo que se ha de promocionar. Corner, que remata Chimo Martínez. Está rematando los totes de cap, ¿eh? Sí, no, él tiene. Además, se le ve con ganas, ¿eh? És un habitual també en el Guillermo Lau, trobar-nos a les parelles, als familiars, evidentment, dels futbolistes. Estan sempre, efectivament. La dona de Toni Peiró. Ho diguem perquè ha passat per ser la dona de Toni Peiró. És companyera mía de trabajo, també. Sí. Claro, trabajamos juntos en la autoescuela. Sí, sí. Ahí en la ruta. Exactamente. No sé si puedo decir la marca, ¿eh? Ara ja és tard. Ara ja. Sí, sí, sí. Pel pinganillo no en diuen res, no la lia massa. No. Chimo Martínez, ahí, combinante en Álvaro. Está en totes, Chimo, en la part de dalt. Esa es más de tarjeta. Y también será tarjeta. Es tarjeta clarísima. Esa es más que la anterior. Yo creo que esta tarjeta es muy clara.
Y también, evidentemente, necesita el Gandía, que el club de Gandía, que tanto Álvaro como Salvas, los extremos, perdón, entren en juego. La tarjeta ha sido Álvaro. Álvaro, sí. Sí, Álvaro. Yo creo que ha sido una tarjeta de... Un poco de impotencia. Sí, de impotencia, sí. Cuando las pierdes ahí, que te crees que va a ir hoy, al final... Mal control, se te va el balón y llegas tarde. Sí, sí. Álvaro, yo creo que ha errat ahí, perquè tampoc era necessària, ni eixa entrada tan brusca, tan heavy. Està en una zona del camp que no generava massa perill i, bueno, és una targeta absurda, també. I esto es lo que busca la Font, en realidad. O sea, faltas, perder tiempo, ahora tal, es decir, es normal, o sea, no es ninguna crítica hacia ellos, porque yo haría lo mismo en su lugar. O sea, están haciendo el partido ahora mismo, para mí, perfecto, que es lo que quiere hacer la Font, que es que pase el tiempo, ahora mismo tienen un punto... Tienen que marcarles para perder, o sea que de momento están saliendo el plan que ellos quieren. Y a més estan incomodant-li prou al Gandia. Jo no veig al Gandia molt còmode avui. Exactament, no se le ve a gust. Sí, ha arribat algun remat el de Chimo, però no el veig en equip còmode portant la iniciativa, sometent a l'equip contrari, no el veig així. Veurem el que és de partit, com evoluciona este joc del club de futbol Gandia. És en un, per la banda esquerra, mirant cap a dalt, mirant cap al centre, combina en este cas amb Marc Fuster, que es desfà de Mauro Melo, del seu parell, llança directament a porta, però estava Òscar Bertó sempre molt ben posicionat. Que bo és el candau del club de futbol Gandia. Sí. Chimo Martínez, ho fa tot, ho baralla tot, ho lluita tot, està a totes... El passe era bo, però ha estat molt atent Fede i Toni també. Ha cobrido muy también y ha salido perfecto, Toni. Pero aún así se ha tirado por si acaso, ha tocado un poquito, ¿eh? A ver si... No, porque esa es la tibia que si la tocas con el portero que va hacia adelante, luego es muy difícil reaccionar. Sí, es complicado. Es complicado. Per la banda esquerra és Fede. Fede Ponce, que intenta combinar en Gabriel. Massa llarga directament per a Pablo Coronado. Jo crec que estem vivint un partit, aquests primers 18 minuts, estem vivint un partit molt igualat, molt de tu a tu, sense complexes per part del Club Esportiu La Font. La Font està mantenint prou bé. Sí, sí, lo que hemos hablado, yo creo que está haciendo el partido que más o menos él estaba previendo antes de que empezara. Exacto. Que no se sientan cómodos, incluso con balón, no lo está haciendo mal La Font, que está saliendo bien, ¿ves? Es decir, está haciendo un partido... Crec que la clau és el que deia Jesús. La Font està jugant al que vol i el Gandia no està jugant al que vol. No està còmode, no està còmode. Aleshores, ahí está ese equilibri que ja és degut a este factor. Mira, lo que te marcará, lo que marca si la Font està còmode o no, és la posició dels dos laterals llargs, tant a Nun com a Toses. Si foren dos jugadors que estan pràcticament en la línia de defensa de Cinti... Estan sufriendo, estan defendiendo... Però pràcticament a Nun està arribant... Està constantment pujant la banda. Està arribant de l'atac, más Toses menys, però sí que per la part de Nun està més posicionat d'extrem quasi que de lateral. Sí, sí, estan más preocupándose de atacar esos que se sienten cómodos que si fuera de defender, seria el todo lo contrario. Sí, sí. Bueno, pues es falta que ha fet Iván Malón, reclamada perquè dia que era un xoc normal, no? Un cop d'estos més, una disputa més. I traurà la falta a la Font directament a les mans de Pablo Coronado. No s'han entès els jugadors de la Font i finalment és Pablo Coronado. Intentava traure ràpid Coronado per a Salva Martí, no ha controlat bé el baló. I finalment, de nou l'esfèric per al Club Esportiu La Font, per a Toni Peiró, que llança llarguíssim fins al mig del cap per a que Furu intentarà controlar el baló. Finalment, li cau, finalment, al jugador del Club Esportiu La Font i serà banda per al Club de Futbol Gandia. Brines en Mayol. Mayol templant el partit, intentant controlar l'esfèric, donant-li un poquet més de criteri al baló. Estava amb Òscar Bertó, este de nou amb Iván Malón amb Mayol. Mayol, que combina de nou amb Òscar Bertó. Bertó en Malón. Molts passes en la zona defensiva del Club de Futbol Gandia. És Gorcha, que ara sí que la intenta llarga per a que Salva Martí, que ha entrat des de la banda, intentara la jugada, però Ferran Pastor molt atent, com sempre. Desbarat a l'atac del club de futbol Gandia. És ell, precisament, Ferran, el que estava en la zona de baix, ha de jugar amb Àlex, i finalment ha despejat i el baló fora trau Gorcha. Gorcha, ràpidament, amb Mauro Melo. Mauro amb Nico Schaffer. Una altra vegada, banda per al club de futbol Gandia.
A veure, la clau està en que no estem nomenant un centrocampista del Gandia, és a dir, no està entrant Nico, no està entrant en xoc, per tant, l'única jugada és que ha caigut allà a banda, ja està, però no està organitzant el xoc. Si els organitzadors són els centrales, perdona que te corte, míster, que està dient mal, ¿verdad? Sí, sí. Si el que tiene que hacer el pase de gol es uno de atrás... Una vez puede salir, un balón largo, un ese tal, pero... Però no, hem vist que i més en els centrals que està tenint tant Àlex com Ferran i com Fede, són centrals experimentats per dalt. Sí, per tant, sí, ara mateix han tingut una eixida de valor de Gorxa llarga, que la defen perfectament Ferran, i com a molt pots agarrar la segona jugada, però també està recuperant eixe valor de segona jugada a la Font. No? Jo crec que la Font està plantejant el partit molt bé. Toni Peiró, jugant precisament amb un dels laterals, amb un, li cau el cap a Gorxa, de nou la Font. Això també és targeta. Reclamava falta. Sí, hombre, sí, sí, se ha puesto el listón. Es clara. Sí, sí, claro, sí. Se ha puesto el listón donde la ha puesto antes, esta tiene que ser. Esta es más clara que las otras dos, de hecho. Marc, arriba tard també. Marc Fuster. Marc Fuster, sí. I arriba tard i sí, és targeta. Ell senyala... Senyala el valor, però bueno. No, jo crec que... Con tots, no? Però sí, traguent-la de brines, és que avui podrem veure fàcil 15 targetes. Sí, sí, perquè la primera, sí, claro. La primera ha sigut muy, muy, muy justita, vamos, para mí ni tarjeta. Però bueno, veurem com l'àrbitre avui d'aquest encontre, on posa el nivell, si el puja un poquet més o no. És Ximo Martínez, que intentava pel de cap, jugant-ho completament tot, el que passa que no està funcionant excessivament bé aquesta combinació de baixar el valor per part de Ximo Martínez, veurem si poquet a poquet sí. Ara és Òscar Bertó amb Brines, que mira, salva Martí, però diu que no perquè estava pressionat. Combina de nou amb la defensa, amb Ivan Malón, en Mauro Melo, li cau el valor a Ximo, que reclamava falta de Ferran, res, levanten-se i siguen jugant, diu l'àrbit. I ara és de nou, ahí Brines, uf. Jo crec que no. D'ahir el meu buf, el salte. No, jo he dit cuidado perquè l'àrbit s'ha dirigit ahir molt ràpid. A no ser que n'hi hagi alguna colzada o algo que no hem vist, però... Jo crec que s'ha anticipat bastante bien. Sí. Una jugada que guanya per dalt bé, fàcilment. No he visto nada, però sí que l'àrbitro l'ha advertit, l'ha dicho, cuidado que... Que ya llevas una y solo llevamos 20 minutos, 23 para ser exactos. Anem amb compte. No volem que ningú equip es quedi sense... Ferran el pega una bofeta en la mà oberta i no vuelves a por otra. Estaven buscant tres dies. Que és la típica. Van parlar de... Bueno, ara comentem, ahí estava Álvaro Tallambé. Van comentar una vegada sobre Mauro Melo, que no li queda igual la camiseta a Ferran o a Mauro que a nosaltres. Que buena hora. Cuidao ahí, precisament, Mauro Melo intentant entrar per la dreta. El árbitre és Juan Ramón Navarro, que es veu que li agrada que no hi hagi massa contacte. No li agradarà molt el futbol anglès a este xic, eh? No. Juan Ramón Navarro, àrbitre titular, avui, seguit dels seus líniers, Borja Devesa i Andrés Ballesteros. A ver si en una d'estes... Córner, que trau Nico Schaffer, directe per a Álvaro, que llança a porteria, i és la defensa la que finalment trau del perill. No sé yo si nada, tres palos. La ha pegado en la cara Iván Malón estando en el suelo. Sí. Ha sido algo raro. El rebote. Creo que ha sido precisamente Marc Fuster, que estaba pre-baix. Y ha desbaratado ese chut de Álvaro. De esa jugada de estrategia combinativa del córner que tan le agrada al Club de Fútbol Gandía. Que moltes vegades ha provocat alguna contra molt perillosa. Has d'anar molt de cuidado en aquests corners. No, el que passa és que la Font defensivament és un equip que es col·loca bé en els corners, per tant, ha optat per treure el valor fora. Matoses, amb Furu. Furu intentant fer-li-la. En este cas a Brines, però Brines és molt bon defensa també i se l'ha vista molt bé. Òscar Bertó, esta vegada amb Nico Schaffer molt endarrerit. Té que pujar un poquet més de metres. Nico Schaffer, salva Martí. Jugant perillosament, en cuidado en aquests balons. Ja no perquè vaig a dins, sinó perquè busques un córner ahí innecessari. Sí, però és que la Font està pressionant bé aquestes segons jugades i, per tant, estan obligant a retrasar aquests balons.
Y en contra de replegarse molt arrere, en esa primera, esos primers metres pressionen, després quan ja l'equip, el Gandia inicia darrere, sí que es col·loquen més, més retrasats, però després de la pèrdua pressionen bé, ho fan bé, sí. Mira fins on té que baixar Nico Schäfer per a rebre el valor, eh? Això és senyal, com bé dius, d'eixa gran capacitat defensiva de la Font que està provocant que Nico tinga que baixar fins més allà del mig del camp per a poder rebre, Sí, sí. És Álvaro amb Òscar Bertó. Òscar Bertó combina amb Mauro Melo, que està en la banda dreta en este cas. Melo directament de primeres per a que Ferran Pastor desbarate l'atac. Malón. Cuidado que Gavi, este es, sí, es donador de faena. Sí, donador de faena, com dius. Sí, ese es un futbolista que pareix que no, però te les corre totes també, te pressiona. Sí, sí. Una pressió relativament alta. Ahí tenen una altra vegada Gavi amb Nico. Nico diu, xic, relax. Òscar Bertó. Òscar Bertó, alça el cap, no té massa clar en qui jugar i ha de tornar a endarrerir el valor. Ara és Brines amb Gorxa. Per cert, quina imatge ahir dels xicons, dels xiquets de la cantera, apoyats tots en la barrera. Bueno, cuidado, Álvaro, que s'entra directament fora. Sí, des d'ací... Ben atents, Mira, mira, ahir tenen aquesta imatge. Tots els xiquets en la valla, no volen estar sentats. Lògic. No saben, crec, estar sentats. Prenent apunts, Són xiquets. No saben estar sentats i, clar, passen aquestes coses. Que estan ahí ansiosos. Voldrien estar jugant, estic segur, Ahí dins del camp. Algun dia, no m'extranyaria, que un d'estos... Segur, i estiga defensant. Esa es la idea. Exacte. De eso se trata, ¿verdad? Sí. De eso se trata. ¿Os lo dicen? ¿Tus cadetes te lo dicen? ¿Las ganas que tienen de llegar al primer equipo? Claro. Y más cuando ven, ¿no?, que el primer equipo cada vez va mejor y todo eso. Eso anima muchísimo a la cantera, anima a los cadetes, a todos los jugadores, ¿no? Hay que ver el propio juvenil que está viendo que son capaces de que alguno vaya ahí, de que están subiendo a entrenar, de que suben a jugar, que en la Copa han debutado. Es decir, todo eso hace que motive, ¿no? Eso hace cantera. Sí, eso hace cantera. Es lo que más cantera fa. Y yo siempre he sido de la idea de que todo el mundo... Jo recordo quan era xicotet, qualsevol que senties que diu oh, juega en la cantera del Club de Futbol Gandia, era com, ostres, cuidado, ¿no? Era, claro, este es bueno. Sí, este es bueno. Ha habido un tiempo en el que eso ha desaparecido y yo creo que poco a poco está volviendo. Esa ilusión por estar en el Club de Futbol Gandia, sin desmerecer las canteras de los restos de municipios, No tiene nada que ver una cosa con la otra, pero sí me parece muy importante que al final la cantera del Club de Futbol Gandia sea el sueño de los demás niños, del que está en el Benirredrá, del que está en La Font, del que está en Miramar, del que está, que tengan la ilusión de estar en el Gandia, porque ojo, estar en Gandia es algo grande. Sí, pero el primer equipo ha de estar. Claro, eso es lo que estamos hablando, que eso es lo que poquito a poco se está viendo, está volviendo y hace que eso crezca, que esa ilusión crezca. Cuidado, Álvaro. Álvaro, pel centre, Temo, el prop, Mauro Melo, que combina, pero la llama ya curta. Ojo. Nico Schäfer llança directament i ha rebotat en el defensa de la Font i finalment córner. Iba. Marc Fuster. La de Nico iba dins, para dentro. Están pidiendo de valor, manos. Una pèrdua de valor de Marc Fuster en mig del camp. Sí. Absurda, la recupera Nico. L'obliga inclús quasi a fer-li la falta, que si l'haverà fet Marc era la segona targeta, perquè ja té una. I després encara ha pegat en ell, ha sigut ell el que ha despejat, però ha sigut una errada gran de Marc. Mira, estem veient la repetició i... Estava pidiendo manos los jugadores. Sí que sembla mà, Sí que pareix, Sí que sembla mà. Córner, directament al cor de l'àrea. Toni, ahí por arriba. Amb Toni Peiró, que baix palos en aquestes situacions. Toni, ahí por arriba. Les guanya totes. Sí que semblava mans, el que estàveu dient, Ha hecho algo raro, ha hecho un gesto raro, ¿verdad? Se veía en la repetición. Sí, sí, yo me he quedado porque Nico y dos o tres más, Alvarito, enseguida han ido a protestar, por eso... Y al final los jugadores son los que mejor. Hombre, claro. Si están al lado de la jugada... Estive gent ara mateix, que m'han passat. L'arenga que ha fet Ximo en el vestuari antes de començar el partit... Per favor, demane que els que puguen agafen un moment el mòbil, entren en el Twitter del Club de Futbol Gandia i miren aquest vídeo. És espectacular com anima tot l'equip, de veritat que brutal. Ho comentarem esta setmana. Ara està molt millor el Gandia, estos últims dies. Sí. S'ha sentat un poquito más y se nota un poquito más, ya haciendo lo que él quiere, yo creo. Ara sí que està dominant, sí. I amb més presència de valor per a Nico, que és molt important també pel que comentem. Ahí Mauro Melo fent ixa falteta per a parar el xoc, per a que l'atac del Club Esportiu La Font no arribi a terme. Es para momentàniament el partit, és Ferran Pastor, que això sí, els galons es té de llarg. No porta el brazalete, però
es prácticamente el capità des del Camp Nou. I mira l'eixida de valor que té la falta de l'atret al peu. Al peu directe de Nou. És Álvaro. Álvaro amb Salva Martí. Salva Martí, que estem veient-lo molt poquet avui, amb Gorxa. Hem mencionat poc a Salva Martí avui, eh? Sí, sí. I està, no està massa per banda, està molt tancat per dins. Sí, entrant molt. I estava fixant... Brines, Salva, que Adrián Fernández li diu, corre, que és el que tu saps fer molt bé. És ell, precisament, el que està en la banda esquerra, amb Matoses, intenta desfer-se del seu parell, mira cap a dalt, centra directament per a Ximo, defensa molt bé, Ferran Pastor, li cau a Òscar Bertó, que llança directament fora. Un poquet atrevit, el tio. Sí, sí, jo crec que sí. Estava molt lluny. Òscar és un valiente. Ja, ja, sí. Òscar és un valiente. Estava molt lluny, sí. Un altre que no té galons, des del camp. Sorprendre a Toni des d'ahir és difícil. És molt difícil. Però bueno, n'hi ha que intentar-ho. Però també és de veres que no ha xutat pràcticament el club de futbol Gandia, has d'intentar-ho. Evidentment, a lo millor amb selecció de tir, com sol dir en el bàsquet, amb la selecció de tir més intel·ligent. Però no estan tirant, no estan xutant. No han tirat. Llevat de la de Nico, que evidentment molt ben elegida, i Mauro Melo... Sí, una d'elles també. Però poc més. Futbol. Per cert, mira, estic veient passar a Jesús Santa Pérez pel meu costat. La setmana que ve tindran un partidàs de veteranos, Jesús, el dissabte. Però té que jugar Jesús, també. Juga Jesús. Tata de tot, jo d'estendreta. He jugat 24 anys en el Tano d'estendreta, poca broma. Bueno, pues, però encara tenim... La qualitat no es perd. No. La risa de Jesús Sendra, president del Club de Futbol Gandia, gràcies. Dissabte, que ve a les 12 del migdia, tots convidats a vindre a Guillermo Laue per a veure aquest partit de veterans entre el Club de Futbol Gandia i el Benirredrà Club de Futbol de Veterans, partidàs. Però abans, el divendres, des de les 12:20 fins a les 2:30, tenen un especial de més de 2 hores íntegre en ràdio en Eloi Poroi, especial 75 aniversari, amb exfutbolistes, amb presidents, amb periodistes. Jo crec que estem preparant un programón. Anem a fer una roda d'una taula. Bueno, ara ho comentem. Mauro Melo. Cuidao, Mauro Melo, per la banda esquerra, que s'interna, que alça el cap, que ve... Mano. Mans clares, mans claríssimes, mans claríssimes de Ferran Pastor, mans molt clares, penal... Mira, estem veient la repetició. Sí, mans clares. Mira les mans, mira. Sí, claríssimes mans, molt clares. La gent no té la repetició, però sí estem veient que és molt clar. Molt clares les mans de Ferran Pastor, que és estrany, no?, que ja ens segueixin a l'experiència que té. Sí, la veritat és que ha anat en els braços per dalt i quan tens els braços separats del cos, evidentment, i te peguen ahí... Està pràcticament reconeixent-li-ho als companys. Sí. Mauro Melo, que per cert, després d'ahir va ser el seu aniversari o l'altre, no sé si dimecres o dijous, i que avui vol celebrar, no ha dubtat ni un sol segon, ha agafat en seguida el valor, no ha dubtat ni un segon. Mauro Melo, que es prepara, braços en jarra, que es prepara per al llançament del penal. Toni Peiró, baix de palos. Mauro Melo, que s'apropa al porter, al baló, i gol! Gol, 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 gol del Club de Futbol Gandia. Gol de Mauro Melo, que enganya a la perfecció a Toni Peiró. Gol de Mauro Melo, gol del Club de Futbol Gandia. Obri la llauna, el davanter, que es toca el cap per la celebració, que tindrà un significat segur molt carinyós, molt estimat. Gol de Mauro Melo. S'avança el Club de Futbol Gandia 1-0 en el minut 34, quasi 35. Gran moment per a que el Club de Futbol Gandia intel·ligentment s'avance 1-0. Ahí tenen la repetició del penal que enganya a la perfecció a Toni Peiró. Que tranquil·litat de Mauro Melo per a llançar el penal, eh? Sí, hi havia dos fenòmenos, eh? Toni en la porteria i Mauro. Sí, sí. Qualsevol cosa... Podia passar. Dol d'experiència. Però l'ha tirat molt bé i ja pot posar-se en gran porter davant, que és difícil de parar. Sí, sí, sí. Enganya a la perfecció. Ahí era ese duelo de l'experiència, com dèiem. I una internada que ell mateixa provoca per la banda esquerra, que llança perquè havia vist a Ximo Martínez, el centre de l'àrea, per a rematar plàcidament si hagués arribat. I aquest error de Ferran Pastor, que es tira a terra en els braços per dalt i provoca
el penal que anota Mauro Melo. Ya estamos diciendo que estaba un poquito mejor Gandilla, que sí, estaba ya teniendo su sitio en el campo, que estaba haciendo mejores jugadas. Y la jugada, un robo que hay aquí, que la coge Bertó, que sale por banda con, ¿verdad? Con Salva, luego Salva ve a Mauro que juega por ahí. Muy bien, la verdad que ha sido una contra muy, muy buena. Y es verdad que el Gandía yo creo que estaba ya más asentado, estaba siendo dominador del balón, y de ahí que viene el gol. Estaba Yutanla, Chimo, Martínez, Ambel, Seu Parell. Arriba el balón Perafuru, pero piten falta previa contra Eric. Y traurà la falta el Club Esportiu La Font. Portem 36 minuts. El primer gol arriba al 34, més o menys, de Mauro Melo de penal. Un penal molt clar, que ha transformat a la perfecció en eixe dol d'experiència, en eixa lluita entre la veterania en la porteria i la veterania, encara que no és molt major Mauro, però sí la seva carrera. L'experiència, claro. Sí, dels equips en els que ha jugat i bueno, en la carrera. Sí. Ahí està Furu. Joan Fluixà, defensa de Brines, de Salva Martí, també de Nico Schaffer, que no li lleva el baló ningú. Està fent molt bé Marc Fuster, centrant directament per a que Malou, que s'equivoca, en un, fa la vaselina i gol! Gol, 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 gol. Tres minuts després, no li ha durat ni tres minuts l'alegria al Club de Futbol Gandia. En un, una vaselina perfecta després de l'errada en el despeje d'Ivan Malón. Provoca l'empat del Club Esportiu La Font. Minut 37. En un de vaselina perfecta, imparable, per a Pablo Coronado. Empat a un, Club de Futbol Gandia 1, Club Esportiu La Font 1. En un. Bona jugada de Joan Fluixà, de Furu, per així, que serà anat de 3 o 4, no, tu veu dir, no han aconseguit llevar el valor, ha centrat dins de l'àrea i una errada en el despeje li ha caigut bé en un, que ha definit perfectament. Perfecte, O sigui, definició de davanter, tot i que és un jugador lateral, o en este cas està jugant per la banda, però ha definit com el millor davanter. Definició en el interior. El toque por arriba ha sido perfecto. O sea, sí, es que sí. Mejor no hubiera sido, que se ha quedado Coronado como que esa que quieres saltar, pero que sabes que aunque saltes no llegas. Yo creo que la clave ha estado ahí, porque es lo que le estaba diciendo Iván Manol. Iván Manol estaba diciendo, hablarme como diciendo, claro, estoy solo, ¿para qué la voy a despejar? Claro. Porque si la deja pasar, va a puerta, no hay ningún problema. Pero claro, cuando no sabes lo que tienes a la espalda, no despejar también puede ser un error grave. Entonces, ahí hay que hablarse y que alguien le diga solo fuera y ya está. Sí, sí. Ahí, de normal es, en este caso es Coronado, que es el que tiene más la visión periférica. Correcto. ¿Qué es lo que estaba? Iván Marón, lo que estaba hablando con Coronado era como diciendo, háblame, como que tú lo estás viendo que estoy solo. Coronado. Estaba Iván y detrás Gorcha y nadie más, porque Anun estaba demasiado ya escorado allí. Sí, sí, sí. Coronado, que cree que es el primer balón que toca para replegarlo desde la portería. Sí, no había tocado balón cara. Sí. Tácticamente. Nico Schaffer, falta perillosa directamente a las mans de Toni Peirón. Un poc lluny per intentar sorprendre, i també anava prou fluixeta. Ha tocat en la barrera, ¿verdad? Tocó en alguien. Allí està Fede Ponce, jugant amb el seu porter, amb Toni Peiró. Sessió. Sí, sessió. No, jo crec que sí. Sí. Què ha passat? És una sessió clara de Fede Ponce. Sí. Toni no s'ha donat compte, l'ha agafat la mà i l'àrbitre. I t'ha passat a donar compte de l'àrbitre? Sí. No hem vist res, no ha tocat ningú altre jugador, no? No, és una sessió clara. Sí? I llavors si m'ha perdut alguna cosa en aquesta sessió, no sé, però bueno. No ho ha vist ningú, tampoc s'ha reclamat en excés. No. Adrián Fernández sí que estava xillant, però vull dir, de jugadors propis que estan dins del terreny de joc, ningú ha dit res. Ui, cuidao ahí, Malón, que s'esvara, pot perdre el valor, però l'experiència també és un grau en este cas, i aconseguir despejar-la amb tranquil·litat. Òscar Bertó, Òscar, en aquesta qualitat que té també, jugant amb Mayol amb Brines, Òscar, que intentava jugar en este cas amb Schaffer, però perd el baló. I ara és Gabriel, que intentava xutar, li cau una vegada més el baló a ell dins de l'àrea, intenta desfer-se del món, xuta directament a porteria i man de Pablo Coronado i remata una vegada més en un, esta vegada amb menys precisió.
Está llegado, no le ha caigut, ¿ven? Le caía perfecta. Le caía prácticamente como cuando la ha caído, digo, otra vez. Otra. Ahí tenemos la sesión. De, no sé, pero es muy clara, ¿no? Sí. No sé, no lo hemos entendido nadie, la verdad. No. Le caía en un ara, pero sí. un altre que le cau del cel. Donada de la mà de Déu directament dels peus de Nun, però esta vegada no ha rematat bé. És Eric. Eric jugant directament dalt. Ara sí s'han parlat. És el que havia d'haver passat abans. Sí. Ui, cuidado con la... Que no se l'esperava, eh? En Gavi n'hi ha que anar en contra. Gavi és un futbolista que si el deixes uns metres de l'àrea és habilidós i pot eixir en un contra un. De fet, ahí ha tirat bé i Coronado ha reaccionat bé en la parada. Però gran bueno, parada, eh? Sí. En un, en la banda esquerra, directament a les mans de Pablo Coronado. Primers 41 minuts, Estem a punt d'acabar la primera meitat. 3 minuts d'alegria és el que li ha durat al Club de Futbol Gandia. Del 34 al 37, més o menys, 37-38. No recordo exactament el partit, però fa no molt, fa dos o tres partits va passar exactament el mateix. Va marcar el... Contra el Tavernes. Sí, contra el Tavernes, exactament. Sí, 2 minuts de diferència. Tardona. Sí. Gol també de penal, si no recordo mal, sí, contra el Tavernes. Sí. Immediatament després Jorge Seral va posar el 1-1. I a partir d'ahí tots coneixem el desenllaç. Sí. Nico Schaffer, Òscar Bertó. Òscar Bertó, si no el coneixen és que van eliminar el Tavernes al Gandia, la nostra copa. Jo què sé, dic, a veure si he deixat així jo això. Con la mira de los labios, ¿no? A los espectadores. A veure si algú al millor no ho sap. Era Salva Martí intentant central, serà córner. Corner, ¿no? O banda, corner. Sí, corner, porque sí, va Nico Schaffer. Sí, corner. No, corner, banda. Bueno, se han reclamado banda. Si va Nico, me imaginaba yo. Ahí tenen, claro. Sí, Nico Schaffer. Marcant jugada, alçant el braç esquerre, centrant directament al cor de l'àrea. Verà que, en este cas, Ferran... Ui. És Marc. Cuidao ara, eh? Ahí está, Furu, que s'equivoca. Quan intentava fer la passada, la toquen amb l'altre peu. S'ha deixat el baló darrere. Sí. I se li escapa. Nico Schaffer, al centre del camp. Torna a dir, crec que està massa endarrerit Nico Schaffer. Sí, perquè, bueno, té que vindre a replegar valors de la posició de centrals, perquè no, ara mateix no tenen aquesta fluïdesa, no?, d'eixir de valor. Torna a estar ben plantat la Font després del gol. Tan tempraner, o sea, pràcticament en 2 minuts després de que marca la Gandia. Uf, que bé, que bo és Álvaro, perdona. Ha empatat la Font i torna a estar altra volta ben posicionat. I va Malón que la deixa eixir per a traure de banda ell mateix ràpidament per al porter, per a Pablo Coronado. Cuidao ahí. Vagin en compte que Gabriel, com ve l'altre dia Guardiola dia, que el Liverpool és com, vaig a dir-ho, que és com un grano en el culo en qualsevol partit. Gabriel és aixina, per als defenses, està en tots els llocs. I da otra sensación, ¿verdad? Porque lo ves y no te da esa sensación de, a lo mejor, de ese futbolista, tal, pero luego está ahí, quiere, presiona, muerde. Sí. Nico Schaffer, amb Álvaro, que està molt a la banda, com li agrada estar a ell. Per a fer la internada tradicional, també, com està fent-la ara a la perfecció. Juga amb Brines. Brines alça el cap, centra directament per al cap de Nico Schaffer, no arriba. El centre era molt bo. Molt bo, sí. En la rosqueta perfecta, el que passa que... I ha salvat el central i molt bé. El que passa que no, l'entrada de Nico no ha pogut contactar el valor, però era un bon centre. 1-1 al marcador, a punt de complir-se el temps reglamentari. Estem pràcticament ja en el 45. Toni Peiró trau des de la porteria. Ferran Pastor, ahí el tenen amb Matoses. Fede. Amb Fede, perdona. Salva Martí, de cap. Falta, demanava Nico Schaffer d'Eric. En eixe espentonet, no?, que li ha fet. Mira quina imatge de xicalla, com es diu. De xicalla. Allà està. Mayol, parant el partit. Jo crec que els dos tenen ganes que s'acabi la primera meitat. Més el Club de Futbol Gandia, potser. Però li cau el valor a Ximo Martínez, perdó. Però està molt intel·ligent Ximo buscant la segona jugada. Sabia que la primera no anaven a guanyar-la i s'ha col·locat en la posició entre línies per a guanyar-la. Ja quan el valor ha eixit dels peus per a Álvaro,
Chimo o Mauro, no recuerdo qué de los dos era, Chimo ya sabía que el balón a buena pena. Sí, sí, sí. Entonces ya dime, venga a parar, porque la chuva la tenía perdudísima ya. Y agarra la segunda, chuva. Claro. En vez de buscar el rechace ofensivo, sí, exacto, ha buscado el defensivo, sí, y lo coge. Vale, sí. Eso es interpretar, que había pita fuera de juego, por sí, cierto. Sí, sí, sí. Sí. Si es la inteligencia de jugadores, Juan, bueno, pues cuando están saben tan treballats. Cuando saben a lo que juegan, ¿verdad? Así es. Sí, y el árbitro que pita al final de la primera mitad. 1-1 al marcador, el 34 anotaba de penal, clarísimo, Mauro Melo engañando a la perfección a Toni Peirón. En el 37 y mig, casi 38, anotaba Anun después de una errada en el despeje de Iván Malón, que le dejaba el balón a Plaer. Anun ya a la perfección, una vaselina perfecta y medida milimétricamente, posaba el 1-1 al marcador y amb este resultat ens anem a la mitja part. Com sempre, tornem, anem a prendre un refrigeri, com sol dir, o un cafè calentito. Millor lo segon. Millor. I tornem en uns minutets, quan estiga a punt de començar la segona meitat. Fins ara. Tornem al Guillermo Lau, estem amb tots vostès per a retransmetre'ls en rigorós directe, en alta definició, així en Telesafor, la segona meitat del Club de Futbol Gandia front al Club Esportiu La Font, d'aquest derbi comarcal entre els dos equips de la comarca de la Safor en el grup quart de regional preferent en esta jornada número 20. Un partit que ha començat, bueno, prou espesset, podríem dir, per part dels dos equips, encara que La Font fent el seu partit. I un partit en el que ha començat anotant el Club de Futbol Gandia als 34 minuts de penal de Mauro Melo i 3-4 minuts després, al 38-37 i mig, més o menys, Anun neutralitzava el marcador. No li ha donat temps a que celebren com toca el gol els blanquiblaus amb una vaselina perfecta portada a la perfecció. Després una errada d'Ivan Malón. A punt de començar la segona meitat. Estan ja tots els equips preparats. Sembla que no ha hagut canvis en ningú dels dos equips. Continua la defensa de 3. Es veu molt clarament del Club Esportiu La Font. I aquest 4-4-2 del Club de Futbol Gandia, també tradicional. I ara que acaba de començar en aquest mateix moment el partit de la segona meitat, amb Òscar Bertó i amb la internada, en aquest cas, de Marc Fuster, bueno, está con nosotros el alcalde de la ciudad de Gandía, José Manuel Prieto. Muy buena vesprada. Buena vesprada, ¿qué tal? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás viendo el partido, primero que todo? Bé, yo los veig molt bé, yo los veig molt bé. Han de mantindre la tensió, suposo, i a veure si el marcador canvia al nostre favor. Bueno, n'hi ha que apoyar l'esport de la nostra ciutat, sense dubte, no? Sí, jo crec que el Gandia està en un moment important, en aquesta aposta que ha fet l'equip per la Pedrera, sobretot la Pedrera local, els futbolistes de Gandia, i això és important. Ese reforç va en positiu, va en favor del millor del que ha de poder fer l'equip esta temporada, a més en l'aniversari, i jo crec que mereixem tindre una possibilitat d'ascens, que crec que és el que la ciutat mereix, perquè este és el seu club. Com a curiositat, per als que no sàpiguen, hem de dir que tu eres fill de jugador del Club de Futbol Gandia. Sí, mon pare va vestir la samarreta molts anys. Era un dels primers equips que començava a despuntar, no recordo l'any, alguns anys, sobretot en el juvenil. Però sí, sí, jo soc orgullós fill d'una persona que va vestir la samarreta blanquiblava, per suposat. Bueno, pues a seguir animant el partit, a veure si podem cantar algun gol més. Espero que sí, espero que el marcador canvi i que siga en favor del Club de Futbol Gandia. Mil gràcies, José Manuel Prieto. A vosaltres, i no passeu molt de fred, eh? Bueno, un poquet sí. Gràcies, José Manuel Prieto, alcalde de la ciutat, que no vol perdre's tampoc aquesta part final de la temporada. Estan així també tota la corporació municipal, amb Lídia Morant, amb Miguel Ángel, Pi Cornell. Estan així per apoyar el futbol de la ciutat de Gandia, com no podia ser d'una altra forma, i ell, evidentment, els colors li tiren, com són
Sí, lògic. Bueno, l'alcalde de Gandia, evidentment, vol que guanyi... Vol que guanyi Gandia. Jo conec a Pablo, que serà l'alcalde de la Font, i voldrà que guanyi la Font. Eh? Pablo Puig, efectivament, Pablo Puig. Segurament, no? Estarà pensant... que si desitges que guanyi el rival... És molt majo, José Manuel Prieto, però en això no li dóna la raó, sí, sí. Perquè vull que guanyi la Font. Lògic. És Mauro Melo, jugant amb Chimo Martínez, que es fa molt bé, que llança porteria, ja estava un poquet descorat, excessivament descorat a la dreta de la porteria, i se li ha anat el valor. Quin passe més bo de Mauro Melo, quin bon control també de Chimo, eh? Ho ha fet bé, però s'ha anat quedant sense espai per a disparar. Ja ho veiem. Sí, s'ha ido quedando sin ángulo, sí, prácticamente, sí, sí. Y al final... Ha rematat conforme ha pogut. Bueno, estem en la segona meitat, minut 47, Ferran Pastor. Una pressió molt alta de Chimo, de Mauro. Intentant que el valor no isca, controlat dels peus dels defenses. Són conscients, els dos, tant Chimo com Mauro, com el club de futbol Gandia en general, que l'eixida de valor de la defensa de la Font és molt bona per part de, ho deia abans Jesús, per part de Fede, de Ferran, Àlex tampoc té mala eixida de valor, cuidau ahí en Mauro Melo, que serà finalment falta, pitat, sembla, no? Sí, Mauro Melo li diu, me la pites a mi? Mia? En sèrio? O mia o d'ell? És mia? Estic dient tal qual el que està dient ell, eh? Sí, sí, està traduint ahí, a la perfecció. Bueno, com dèiem, que Fede i Ferran tenen molt bona treta des de baix. Sembla que Marc té Marc, problemes. Marc, sí, eh? Marc Fuster té problemes. Li ha pegat el baló a ell, pot ser? Sí, l'ha pegat en la cara. Sí, no? Mm-hmm. El despeje l'ha pegat en la cara i ahí que a lo mejor... Esté un poco groggy ahora mismo. Sí, se ha mareado un poco. I Mauro que continua dient-li, eh? ¿Me has pitado esta, tío? Esto falta, en serio. Sí, pero he hecho 8 veces, he dicho, pero ¿era yo? Pero era, ¿seguro que era yo? ¿Seguro que era la mía? Soy yo, ¿no? Bueno, Marc Fuster, que sembla que es recupera per alegria de tots. Si hi ha una cosa que jo crec que coincideixen equips rivals en un mateix partit és que mai vols que el rival perda un jugador per lesió. Clar. No. És una pena que qualsevol jugador sigui de l'equip i sigui lesionat. Ahí està Chimo Martínez, en Nico Schaffer. Reclamava falta Schaffer. No, la pita la banda. Però el Gandia està fent una... No, falta. Creo que sí, que pita la falta, sí. El Gandia està fent una cosa bé i és pressionar prou l'eixida de valor. Sí, sí. Quan tenen el valor central, sobretot Àlex, pues, a mi tenen més dificultats en l'eixida i estan pressionant-lo bé i estan recuperant molt pront el valor. Jo crec que això ha sigut la primera consigna del vestuari quan demà Josio. Sí. Senyores, vamos ya arriba, vamos a apretar ya arriba, vamos a por ello desde el inicio. Vamos a recuperarlo antes. Exactamente. Antes posible. Claro, si tenemos que recuperar, que sea cuanto más cerquita del área contraria, mejor. Bueno, i en aquesta acció de valor parat que bueno, tenim un llançador com el Nico que te la posa al cap i està jugat. Està en Òscar, està en Malón, sí, està Brines... No sé què fa Mayol ahí. No, si serà, anava a dir això, No sé si arranca... Igual li pega directe a Mayol. Li pega directe o arranca per així perquè la penxen a l'esquena, que també podria ser. No. Ah, la jugada combinada i estratègia del club de futbol Gandia. Que no ha eixit a la perfecció, evidentment. Molt previsibles, sí. Molt previsibles. Des de massa lluny, a lo millor, Álvaro. És que s'ha quedat 3 segons Nico pensant sí. què fer. Sí, no sabia... Que no li ha passat Álvaro, esperava sí, que passara Álvaro. Sí. Yo creo que estaba esperando que pasara sí, antes y había sí. un momento diciendo ¿por qué no llega? Claro, ha querido temporizar tanto que ya a lo mejor incluso lo mejor hubiera sido que lo hubiera puesto ya directamente dentro, al lío y ya está. Cambiar la estrategia claro, y tirarla directamente. Sí, totes esas accions de valor para siempre tienen una variant. Claro, es esa. Y la variante de ser, pues bueno, cuando tienes la primera, pues hacer la segunda. Bueno, está ahí intentant la llargada, en este cas Mayol. Acaba el valor en els peus de Gorcha. Gorcha, que taconeja a la perfecció per a Álvaro. Álvaro canvia completament el destí de l'encontre per a Brines, que s'entra directament a les mans de Toni Peiró. Si hi ha una cosa que tenen clar en la Font és que no cal mirar cap arrere perquè tenen a Toni Peiró. Que por arriba, Sí. Por arriba. Estan tranquil·los. Estan ahí. Este home que jo crec que no es retirarà mai.
No. Con, es como... la temporada pasada, y es del Real, va a acabar jugando en el Real. Sí, sí, sí. Él va a lesionar en la clavícula. Claro, tuvo una suerte más, fue en el primer partido, sí, creo recordar. Sí, sí, o sea sí, que... Y todos pensaban que, bueno, Tony ya te ve, ¿no? Todos dicen, bueno, se acerca la clavícula, ya no tornará a chugar. Pero mira, con el ave Fénix, ahí está. Cuando vais a ir de... Yo creo que va a ser después de Nadal, que vais a ir del Gandía, por la arribada de Pablo Coronado, y van a pujar también a un porteret. No, van a portar un porter que va a ser suplente toda la temporada. Sí. Y se van a ir directamente al Real. Sí, sí, del Real. Y la idea de ahí, siempre dije que la idea de ahí era acabar su antes el equipo del São Paulo. Claro, sí, volver a casa es para, exactamente, para colgar las botas, ¿no? Retirarte. Sí, sí. Y con el va a lesionar, pues todo apuntaba que a ver acá, pues míralo, ahí está. Pero si le donen la opción de defensar la portería de un proyecto. Sí. Yo creo que prou ilusionante este proyecto de la Font, sí, sí, amb jugadors de qualitat, però mantenen la categoria, m'atreveria a dir, sense problemes, sí, encara bueno, que van a patir. Sense problemes, això és... O sea, sense problemes vull dir perquè tens jugadors de qualitat per a fer-ho. No, me referís que no és fàcil, o sea, el que estan fent no és gens fàcil, o sea, no, mantenir la categoria és complicadíssim, i més d'un equip que acaba de pujar de primer regional. Mm. I la veritat és que estan fent una temporada que molt bona. No s'ha mencionat, però el que ha fet Alberto Gregori en la Font, agafant l'equip en segona regional, sense idea d'ascendre directament a primera. O sigui, partim d'aquesta base, quan ell arriba no tenen l'objectiu d'ascendre a primera, sinó d'estar ahí, bé, estar dignes, i en diversos anys portar l'equip fins a regional preferent és una autèntica locura. Sí, la veritat és que és digne de l'Ocear. No, el trabajo que ha hecho estos años es increíble. Además, la recompensa está aquí en esto, ¿no? En lo que se ve y luego en el trabajo que hace el equipo y se ve en el campo. O sea, es que no hay más. Y lo bueno es que hay jugadores que están ahora mismo en el terreno de juego que estaban en segunda regional, claro, con Alberto Gregori. El bloque está ahí, correcto. Claro. Y es importantísimo, ¿no? El trabajo que ha hecho para traerlos a todos hasta aquí. Quan li han pitat falta, per cert, al Club de Futbol Gandia, será Mayol el que marca jugada, prácticamente un córner, per uns metrets més avançat. Mayol, que alça el braç esquerre, es dirigís cap a la pilota per a fer eixa centrada molt baixeta per a Mauro Melo, que li cau el baló als peus, rematava, i va malón. Córner, córner. Córner. Pues yo creo que lo que ha rematat... Ha sigut la pierna de... Al central o... Ella ha pegat una patada. Ahí tenen... Uf, això fa mal, eh? Ahí al genollet. Jo crec que això més pa cavall, però em semblava que li havia pegat just al genoll. Però jo és que crec que pot ser de tot menys córner. Sí. Podria haver pitat moltes coses. Falta, podria haver pitat el que hubiera querido, però... Jo crec que despeja clarament. Córner i tarjeta. Córner i tarjeta per l'àrbitro. Ahí va ser plano, eh? Els dos delanters... Nico Schaffer, al centre, a l'àrea, per a Ximo Martínez, però remata molt fluixet i acaba despejant en un, en este cas, el Club Esportiu La Font. Intenta una altra vegada més la internada. Nico Schaffer directament a les mans de Toni Peiró. Que llàstima, era bona eixa de Ximo, eh? Sí. Esa era muy buena. Ahí, qué pena. Ahí un calvo remata mejor. Sí. Ahí, claro, de veres. Sale más rápido. Claro. Sale más rápido. Ahí el pelo ha hecho ahí... Sí. Qué lástima, porque era muy buena. Se había anticipado súper bien a su marca. Qué bien, Álvaro, Dios. Qué bien, Alvarito, ahora, claro. Igual que es. Qué lástima. El pase, nada, moltíssima intenció para Mauro, pero ya en este caso, Alex, molt bé. Intentan hacer la contra, es Anun, que corría, pero Gorcha, que está molt atent. Que acaba de fer una carrera de 40 metres, pràcticament. Està costant-li més a la Font, així. Sí. Està costant-li més perquè el Gandia està recuperant el baló molt més a prop de l'àrea de la Font i arribar a l'altra punta del camp està costant-los. Sí, és complicat. Conforme van passant 10 minuts, la gent va cansant-se i, evidentment, li costa més. Allà està, intentant jugar. Despeja molt bé per a Toni Peiró en un. I el Club de Futbol Gandia, que sembla que té tota la intenció, està molt convençut del que vol fer, evidentment guanyar, però a nivell estratègic li ha donat un xicotet plus en esta segona meitat. Saben que el principi de la primera ha estat prou espesset, podríem dir. Però no oblidem que, per exemple, està Ifuru, que és un autèntic crac, en Gabriel. Gabriel amb Furu de nou. I ahí estava Mayol, molt ràpid per a despejar el baló. Minut 56, 1-1 al marcador. Portem ja 10 minuts d'esta segona meitat. 11, per a ser exactes. La veritat és que el partit està sent un partit de molt poques ocasions de gol. Jo recordo la del cap de Ximo de la primera part, després el gol que ve d'un penal, que tampoc és un... Cuidado ahí,
que estava Marc Fuster llançant des de fora de l'àrea, el baló li acaba caigant en un que s'entra per a que Pablo Coronado ràpidament disca i faci la contra des de la mateixa porteria. A veure si li arriba el baló a Mauro Melo, al final no, però sí li cau a Nico, a Ximo Martínez. Jo crec que sí que era fora de joc de Mauro, eh? Sí, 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 sí. Però està ben reclamant que era falta a Ximo quan el baló li cau damunt i d'ahir les reclamacions. Pues lo que estaba diciendo, que es un partido de muy pocas ocasiones. Hicimos una de cap en la primera parte, la de jugada del penal, en la jugada de Mauro y que propicia el penal y el primer gol del Gandía, y después la jugada del empate de la Font, y ya no recuerdo ninguna clara bueno, medieval. Sí, esa rematada, sí. No, que, el chute en la primera mitad de Nico, que le pega a un defensa. Sí, pero sí, lo que son paradas o sí, ocasiones claras de gol, que no, diga, madre mía, no. Los goles y poquito más. Los porters están siguen prácticamente espectadores. Bueno, esa jugada, en la primera parte también una jugada personal de Gabriel, de la banda dreta. Sí, que ahí sí que ha reaccionado Pablo Coronado, pero no dius, no estaba hecho un partido, sí. Era un partido de 7 ocasiones claras, de gol, que el porter no ha parado 3 y ha pegado 2 postes, no estaba en ese muchas ocasiones claras. Molt de centrocampisme, presión, recuperación de balón, pero no es un choc molt fluid per part de ningú dels dos, no? I van los cambios, yo creo que el Gandía están quitándose ya. Pues va Vicent i van els dos davanters. Sí, i van... Va Francesc i Guerrero. Sí. Que vaya banqueta, no? Uf! Llançament d'Edgar. Que va traure dos davanters, vamos. I Vicent, que és un jugador de la Pedrera, del juvenil. Sí. No sé, sí. Triple canvi. Igual Vicent és per Brines, més que res per la targeta groga. És possible. Sí, probablement. Sí. Francesc entrarà per Ximo, probablement. Sí. I l'altre canvi sí que era millor. I Guerrero. Guerrero. Podria ser Mauro, podria ser... Mauro no crec. Jo crec que sí. O Salva. Salva sí que l'hem vist molt poc avui, eh? Sí. Ha participat molt poc. Salva o Álvaro, uno dels dos segur. Sí. En un en Gabriel. Gabriel alçant el cap, intentant jugar amb Furu. Furu, molt bon passe per a Furu, però estava molt ràpid Brines. I a més, piten falta de Furu. Sí, ara ha cerrado muy bien. Sí, sí, Brines muy rápido, muy atento, eh? Ahí tienen a Vicent, o Vicent. Quan parles en els jugadors, li duen Vicent. Vicent. Entonces, però tu saps, Jesús, que pots dir lo que vulguis a qui vulguis. Sempre. Vols dir-li Alberto? No, perquè és del meu poble, és de Benirredrà. I estàvem parlant de la mateixa son pare i el coneixem per Vicent, però és Vicent. No sé, eh? A mi li duen Vicent, home. Ahí está, cuidado, Ximo, que semblava que li caia el baló finalment a Álvaro, a Mauro, a Gorcha. Gorcha que alça el cap, combina amb Nico Schaffer. Nico Schaffer que canvia de costat per a Salva Martí. Salva Martí que alça el cap amb Matós. És per davant, centra el baló. Finalment és Àlex el que despeja amb Edgar. Edgar que es fa un autèntic lío i acaba amb el baló una altra vegada per al Club de Futbol Gandia. Álvaro, que pausa el xoc, combina amb Mayol i Mayol puja el baló des de cap a la banda esquerra. És de nou Salva Martí, una vegada més amb Matoses. Salva Martí que diu que m'ha anat trauen, vaig a fer ara el millor moment de tot el partit. I falta, semblava falta de Matoses, no, en este cas de... Era Marc? Sí, sembla Marc, no? No. Bueno, té igual, semblava falta, però té igual. És Joan. Sí, era Furu, exacte, Furu. Joan Fluixà i falta. Esta sí que la pita, l'anterior no, i això és el que reclamen des del graderío. Bueno, van 4 de colp, eh? Adrià Ferrandi... Va a tope, no li agrada. Si fa 4 de colp és que no li agrada el que està passant, eh? Pedro Moral, Francesc Vidal, Guerrero i Vicent. Has movido todo el árbol, eh? Sí. És casi... Uno sembla que és Mauro, que ve corrent cap ací. Pues mira, m'estranya ese... Uno sembla que és Mauro, nosaltres dient que no. Jo pensava... Va, li està dient. Mauro per Guerrero, primer. Mauro, Ximo, que se'n va per allà. Mauro, Ximo, que està allí, Salva Martí i Brines. Bé, els que hem dit... Pràcticament són tots posició per posició, no n'hi ha ningú... Sí, els mateixos que hem dit, però afegim a Mauro perquè no comptaven que anava així del quart, que saben que eren 3 els canvis. Es posa Pedro Moral per la banda esquerra, davantera completament renovada amb Francesc i Guerrero, que és raro voler-los jugar junts. I Vicent de lateral. I Vicent de lateral esquerre, molt bon juvenil, eh? Ahí n'hi ha lateral... Para rato. Bueno, de l'escola del Llevant, eh? Sí. Suenten el Llevant i és un futbolista en projecció i en futur.
Ara poden haver terratrèmols en el camp, amb aquesta davantera que tenim entre Guerrero i Francesc. Ara arriba, va haver mar disputa. Xoque de trenes. A ver, entre ahora los Fede y Ferran. Entre va los, a hacer cambio también la Font, entre ser. Los cinco que hay en los tres centrales de la Font y los dos delanteros, hay ahí 700, 800, hay 3.000 euros, hay 800 sí, kilos. Sí, hay, sí. 900 kilos. Sí. Vicent Falquet entrará por la Font. Exactamente. Ahora, ¿y por qué? El gran Percha. El gran Percha. Oh, Percha, muy bueno. Percha. Se va Edgar. Así es. Percha que es. Anotador de gols importants, Percha, Percha. Gols que donen victòries i donen punts. Percha és ahí jugador ahí col·locarà la segona en la segona punteta, mitja punteta i quan agarra un balonet ahí és perillós, un tio que té gol, que té bon 1 contra 1, que és un futbolista bueno, que interessant, interessant, sí. Molt interessant. I amb molta experiència també. S'equivoca ahir Francesc Vidal, per cert, que intentava... Va fer unes campanyes molt bones en el Porto, en el Portuari va fer unes temporades molt, molt bones. En Oliva també estuvo bastante bien. I esta temporada a mi em sorprenia que estiguera d'inici fora, perquè com dic, ha tingut prou protagonisme durant tota la temporada, anotant repetits gols que han donat punts al Club Esportiu La Font, però voldria també mantindre'l com a revulsiu. Bueno, pues ahí está, veurem. Ahí está tocant-la. Ahí es... Vicent Falquet, Percha, acaba el baló per a Òscar Bertó. Òscar Bertó per a Guerrero, però que s'equivoca i provoca que Òscar tinga que fer esta falta per a que la cosa vagi ràpida, però s'equivoca, efectivament. Marc Fuster, que intentava assustar, no?, o fer-la de traure ràpid per a que el Club de Futbol Gandia no es donarà compte del que estava passant, però crec que s'ha equivocat. Jo crec que la Font no ha de tindre pressa. No, ninguna. La Font el que ha de fer és intentar que passi el temps i l'1-1 és un bon resultat per a ells i qui sap que no hi ha algun valor parat, alguna falta o alguna cosa, poden emportar-se els 3 punts. Estava Gorxa intentant jugar amb Pedro, però massa fort. El que ha d'espavilar-se és el Gandia perquè... Perquè no és un bon resultat, evidentment, per al Club de Futbol Gandia. No, i després de dos partits seguits, un en Copa i l'altre en Lliga, però porta dos derrotes seguides. Claro, más que nada es después de la final de donde vienes. Yo creo que a lo mejor incluso el nerviosismo que tenía el equipo era ese, de ver que llevamos dos derrotas seguidas, que viene otro equipo de los que también está abajo... Que al final, si nos damos cuenta, son los que más les cuesta. Sí. Ahí, cuidado, que no eran Álvaro. Álvaro en la banda derecha, le encanta esta jugada a Álvaro. Intentaba hacer el caño, en este caso, a Marc Fuster. A Eric, era. A Eric, perdón, a Eric. Estoy confundiéndolos con otro rato. Cuidado, que torna Álvaro por ahí, pero está muy rápido. Yo creo que da falta, Clara. Sí, sí, los pentonets. Se lo ha quitado encima. Las pentonets, dice, a ver si no lo pillaban. Pero tenía el linier muy, muy, muy prop y el árbitro también estaba ahí al costadet. I l'àrbitre que ha anat a reclamar-li... I Brava i expulsió, és segona. És segona. No entenem massa bé què ha passat, perquè l'àrbitre havia pitat falta i ja està, sense més. Jo crec que li haurà dit alguna cosa a l'assistència. Algo té que haver dit. L'assistència ha anat a... O inclús a l'àrbitre, però lo ha oído ell. Algo ha tenido que decir cuando el árbitro, cuando en línea llamaba al árbitro para decirle, oye, la matrícula. Sí, pues mira... Una jugada... I torna, torna... Torna perquè Pepe Pons estava reclamant moltíssim i li treu la targeta a l'ajudant, al segon entrenador de Ferrandis, a Pepe Pons, perquè no parava de reclamar aquesta targeta groga. Sorprèn que el partit se te'n pugui anar en una xorrada com esta. Ja. Això sí que és totalment inesperat, Sí, porque Álvaro no suele ser un jugador que responda, ni suele ser que haga malos gestos. Al revés, hemos visto entradas esta temporada feas a Álvaro, porque es un jugador que le intenta, que recibe, y nunca hemos visto un mal gesto. O sea, es raro, ¿no? Pero bueno, al final... Tiene que haber sido un comentario que haya dicho... Sí, sí. Está apuntando. Joder, voy a tomar por saco. Cualquier cosería que te sale sin pensarlo. Y el asistente lo ha captado y ahí está. Y ya tenía una tarjeta, pues bueno... Recordem que ho hem comentat al principi, que a més la primera targeta d'Álvaro ha sigut una targeta també innecessària d'impotència, de no saber gestionar enmig del camp. I provoca aquesta targeta groga innecessària, provoca que ara
sí. Amb una xorrada de nou com estes. Pues a veure com es planten ara. Sí, sembra que... sí. Con los cuatro cambios, a ver, claro. Para que... Pues imagina, la cosa canvia. Jo crec que Berto farà un poc més, diguem, ajudarà un poc més a la defensa i serà Gorcha el que avança un poc en la seva posició. Cuidado ahí, Marc Fuster. Que bé ho ha fet Òscar Berto. Sí, sí, és brutal. Òscar Berto. Crec que serà Gorcha el que tinga tota aquesta banda per a, sí. Per a d'ell. I Pedro per una banda Pedro queda, Gorcha, exacte, sí. I ajuda més Òscar Berto. Baixarà més a defensa, no? Sí, igual sí. Bueno, veurem. És Mayol precisament amb Berto. Berto amb Malón. Se li compliquen les coses al Club de Futbol Gandia. Amb un jugador menys, empat a un. Sí, porque ahora está dejando ahí uno para uno, sí, o dos para dos, ¿ves? Sí. Entonces, cuidado ahí porque... Amb compte a donar el Club de Futbol Gandia i ha de saber aprofitar-ho molt bé el Club Esportiu La Font. Perquè ara, evidentment, tenen més espais, sobretot en la pujada esta. La banda dreta ha d'estar ara molt, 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 molt ben cuidada pel Club de Futbol Gandia perquè no el sorprenguen. Perquè evidentment s'ha quedat un poc huérfana. Un poc, sí. Però, i clar, Gorcha és un jugador de molt de recorrido. Pot anar i tornar, però bueno, són molts metres, eh? I damunt el seu parell de la seva banda és Ivan Malón. No és un prodigi de velocitat, no. Sí de col·locació, però no de velocitat. Per tant, igual va tindre, si no li tira una maneta ahí a Òscar, igual té algun problema. Vamos, Nico Schaffer pujant el baló intel·ligentment, en pausa per a Pedro Moral. Pedro Moral per la banda esquerra. Pedro Moral intentant fer-se de Matoses. No ho ha aconseguit pràcticament ni una vegada. Salva Martí, Matoses està fent un gran partit defensivament parlant. Sí. I per ara Pedro continua amb la mateixa dinàmica de Salva. Aquesta defensa de Matoses molt bona avui per la banda dreta del Club Esportiu La Font. És ara mateix el conjunt Fontero el que ataca. El que Furu i fa molt bé, llançament, que rebotava en la defensa blanca i blava, que bé ho ha fet Furu per a pujar el baló des de la banda dreta. I ara reclamava falta a la Font, que no la pita l'àrbitre del partit. Baló per al Club de Futbol Gandia, és Gorcha. Gorcha amb Nico, que aconseguí girar-se a la perfecció i està així. Està així. I és... Eric. És Marc Fuster? Eric. Marc és que s'enterra, sí. Anava a dir-te, Marc Fuster és que seria la segona, és que es pareixen, eh? Sí, sí, en el campo... Había un momento que yo también he pensado... ¿Va a hacer esa falta? Claro. Digo, si es él en la segunda y se va a la calle. No, Marc és el que estava en terra i Eric és el que ha fet la falta. Pues targeta groga per a Eric. 1, 2, 3, 4, 5 targetes en el que portem de partit. 5 targetes, Brines, 2 per a Álvaro, Marc Fuster i Eric. I ara, que els dos centrecampistes de la Font estiguem amb aquestes targetes, provocarà que no puguen parar el joc d'aquesta forma. Sí, però també la targeta de Brines dels primers minuts era condicionant i se n'ha anat del camp, sí. I ha aguantat pràcticament tota la primera part i mitja de la segona. Sí. Lo que sí que no tiene mucho en el recambio es Alberto. Por eso yo creo que está aguantando, claro. Que podía ir un poquito más a por el Gandía y sin tiene embargo, está manteniendo la misma forma de jugar que cuando tenían los mismos jugadores. Nico Schaffer, falta perillosa. Intentad directamente a la portería. Qué perillosa ha sigut ese llançament de Nico Schaffer, que sap fer-ho a la perfecció. Si sap fer algo bé, esos son los lanzamientos de falta. Muchas más cosas, ¿eh? Volía pegar, ¿eh? Guante, es que, muy bien. Es que ese golpeo plano que tiene, fuerte, es que... Y aún más le costa el porter, es que es a la zona baixa del pal, en esa zona raseta. Bueno, córner, de nuevo también, para los punts. Mazinger Z, Toni Peiró y Gorcha desde lluny, directamente fuera. Sí, pero está bien, esa jugada tenía que acabarles porque con no la cabeza este monte en una contra. Sí, esa está perfecta, si le va bien, bien, y si va ahí, pues... Si se va al campo de rugby no pasa nada. 70 minuts de partit. O el que és el mateix, 25 de la segona meitat. 1-1 al marcador, un jugador menys per al Club de Futbol Gandia. I sembla, al igual que va passar contra Tavernes, que amb 10 juguen millor que amb 11. Sí. Nico Schaffer, que volia traure ràpid, i Gorcha li diu, no, ja trec jo, tranquil, no et preocupes. Vaig a convertir-me jo en doblador, al final, eh? Sí, sí. En ventriloco. Sí. Mayol en Malón.
Este amb Gorcha, Gorcha obrint la banda i pujant-la, centra en principi amb la intenció de que arribara Guerrero, però el centre no ha estat massa acertat i ara és Marc Fuster, és Eric. No vaig a parar de confundir-los durant tot el partit. A més que tenen una altura més o menys semblant. Sí, són rubiets, tenen la mateixa forma. Vaig a mirar les botes a partir d'ara. La mateixa forma de córrer, sí. Mira els números. Que el número, el número, t'ho iba a dir jo. Lo de números és lo intel·ligent, però jo sabeu que no. Voy a fijarme en, el, en los dedos de la mano, a ver cómo... ¿Corner? Sí, sí, corner, corner. Lo que pasa es que si el número el pilla de cara no claro, puedo ponerlo. Claro, claro, pero yo digo lo de los botes, que no, sí. No manteneo. No, no, claro. Ella yo, tengo que tener alguna explicación. Ahí, tragente en cur, Nico Schaffer en Pedro, Pedro que se entra. Liquei al cap de Óscar Bertón y torna el balón para él después del rebuig. Es Óscar Bertón en una posición extraña para él. Intenta las entradas y el mejor que puede hacer es traer este corte. Lo mejor es eso. Sí, sí, sí. El jugador inteligente. Además, un jugador que no tiene desequilibrio ahí, pues. Claro. Saco algo y si saco un córner es perfecto. Muy bueno, sí, sí. Es. Córner de nou per a Nico Schaffer. Que esta vegada va directa al área. Curtet, sí. Va malón, oh. En la testa, en la part darrera del cap, intentava un remat molt estrany, però efectiu. Molt difícil, però sí, ben rematat, eh? Però Peiró estava molt, molt, molt atent, com sempre. Ojo la contra, eh? I ara Furu, Furu en la contra, ràpida amb Gabriel. Té per la seva banda dreta. Que bien, ara. Però recupera Marc Fuster, ara sí sé que és Marc Fuster. Marc Fuster en Gabriel. Gabriel, que intentava combinar una altra vegada amb Marc Fuster, no ho aconseguís, molt ben defensat pel Club de Futbol Gandia. Y ahí Guerrero entre dos y acaba en Balboló, pero ahí combina en Francesc. Francesc Camperí, molt escorat, buscará el centre. Está ahí que arriba una vegada más Fede Ponce y Àlex. Esta vegada sí que sé que es Eric. Botes roses. Por roches, no igual. Ara està el partit, partit. Partit, partit. Sí, sí, sí. Doble partit. Doble partit, sí. I la veritat que això va generar-se algunes ocasions. Molt intel·ligent ahí amb Óscar Bertó, Gorcha, Gorcha, que li demanava de nou el valor, però acaba el valor al cap quasi de Guerrero. Bon centre era, eh? Molt bon centre, li ha faltat botar un poc més a Guerrero, que a més de cap va molt bé. I mira Francesc Vidal en la part baix de la pantalla, si ho veien fa un moment, que estava dient tranquilos, tranquilos, que llegarà. Bueno, pues que 73 minuts. 73. N'hi ha temps, eh? N'hi ha temps per a tot. Sí, sí. Per a tot. Puede pasar cualquier cosa, la verdad. Para guanyar el partit sí, per a perdre-lo. Sí, sí. Però és verdad que el Gandia està bien ara mismo, que el club de fútbol Gandia està bien, estava bien plantadito. Pero... Parecía que, no, está claro, pero parecía que iba a sufrir mucho más y sí. De momento está manteniendo el tipo mejor a lo mejor de lo que nos pensábamos, por cómo iba el partido, ¿eh? Pero ojo que alguna contra... No, claro. Te puede complicar. Llevat algun error, m'agrada molt defensivament el partit del club de fútbol Gandia. Ahí va Gabriel per la banda esquerra. Intentant fer-li la Gorcha, centra pràcticament a porteria, un centre-xut d'estos estranys, que sí que és de veres que Pablo Coronado estava molt atent, però... Estava ben posicionat, sí. Com diria que ell, si això va a puerta de gol. Encara que Pablo estava molt ben posicionat, eh? Ha tret la mà molt, molt, molt bé, eh? Francesc Vidal. Francesc amb Vicent. Vicent, és que a mi m'és fàcil dir Vicent. Vicent. Ahí li cau el baló a Guerrero, jo crec que és fora de xoc. No el piten, llança directament a porteria. Quin llançament més va? Jo crec que era fora de xoc. És fora de xoc, però possiblement venia rebotat. Toca en correcto. Un jugador de la Font. Por eso no ha pitat favor. Reclamava Ferran, però el tema està ahí, que venia amb el rebot. I ahí està, ara sí, Marc Fuster en un que es tira el baló llarg i ahí va Malón en posició, no el guanyes. No, ahí no. Balón dividido, complicado ahí, Iván, eh. Balón dividido, balón por arriba. Sí, balón, sí. Ahí complicado. A la espalda ya, a correr, bueno. Eso ya es diferente. Si hay espacio, pero esas son Iván.
Son siempre, Iván. Ahí estaba. Alex. Alex Amanuna. No se equivocaba. Salido. El banda. Que, por cierto, el remate de Iván ha sido bueno, según Marc, porque no tiene pelo. Ha sido mejor. ¿Verdad? Ha salido mucho mejor. me ha venido ahora a la mente. Claro, es que impacta más. Sale más rápido. Hay más fricción. Claro. Menos fricción. Aguaplaning. ¿No? Más aguaplaning. Eso es de formación profesional. Claro, eso me sale ya, me sale solo. No lo voy a volver a decir, Raúl. Me estás buscando. Ahí está, Traorá, de banda, Gorcha. Minut 76, 14, per al final del temps reglamentari. Mira el colset, diuen des de la grada. Ahí estan pujant la pressió Francesc Vidal, per a veure si s'equivocava Toni Peiró, però no és el cas. Baló de nou per a Mayol, Mayol que la llança molt llarga. Constantment estan utilitzant aquest recurs i crec que no és excessivament acertat. No és acertat, no, perquè la font defensivament per dalt està molt segur i per tant... però el que passa és que ara al tindre un jugador menys tenen menys possibilitats de generar jugades. Estan per així darrere, per cert. Bueno, ara ho comentem, ahí, Furu. Furu amb Marc Fuster, Marc Fuster que es deixa el balon massa cap darrere, però aconseguir llançar al final. I Rosant, el larguero, molt propet, nova oportunitat de gol per al Club Esportiu La Font. I deia jo que per així proper tenim a jugadors que no estan convocats per lesió o targetes i estan de veres que no poden estar quiets. Estan patint, està Jordi, està Mike. Estan mirant-nos i dient, uf, patint. Perquè volen, necessiten, estan amb moltes ganes de 3 punts. I damunt, és que no poden ajudar. És que té que ser molta impotència d'estar així fora i no poder ajudar... No poder dir, va, que ara entre jo. Però els punts no te regalen, els punts t'has de guanyar. I qualsevol equip, mira, Font, està complicant-te molt, molt la vida. Sí, està fent molt bon partit, jugant a el que té que jugar. Sí, sí, jo crec que és un partit molt bo per part de la Font. Ahí està Eric. Eric, amb Matoses, canviant de banda radicalment el joc. Este amb Furu. Furu que llança a porteria... Corre tota l'àrea, corre tota l'àrea, ningú, completament ningú toca el baló. Finalment és porteria per al Club de Futbol Gandia. Mira, ese balón es dificilísimo de defender. Dificilísimo. Cuando pega 3-4 botes así, tan fuerte, con rosquitas, es muy difícil de poder sacarlo bien. Y cualquier toque te la lleva dentro. Y el central defendiendo, mirando. Claro, por eso digo, es que es tan difícil de sacarlo bien ahí. Cuando un central defiende mirando a su portería, peligro. Peligro en la condomina, sí. Tú siempre de espalda, ¿no, Raúl? Siempre, es lo mejor. El Club de Futbol Gandia, que té el domini del baló, però no es transforma en ocasions clares. Nico Schaffer, té a Pedro, precisament, també hi combina. Este amb Francesc Vidal, però és que Fede Ponce està molt, molt, molt actiu defensivament. Se la deixa un poquet massa llarga a Toni Peiró, però l'experiència és un grau, en este cas, sempre. I acaba combinant molt bé. Marc Fuster, botes grogues, amb perxa, botes negres, clàssiques. M'agraden a mi les negres, eh? De tota la vida. Sí, les de sempre. Les Joma, us acordàveu, aquelles? Cedides. Nanun! Reclamaven falta, eh? Sobre Òscar Bertó. No el piten. Ara és Eric. Eric, que té espai per ajudar. Mal, que mal ho ha fet. Però tenia molt d'espai. Se li ha quedat darrere el baló. Ha tirat el cos molt cap avant. Doncs jo crec que els canvis al Gandia no li han anat gens bé, perquè ni Francesc ni Guerrero estan aportant res de nou. Mauro, no sé per què el canvi de Mauro, però Mauro està bé, igual té algun problema físic o alguna cosa, però la veritat és que no estan aportant massa. Banda per a la Font. És cert que estan en un jugador menys, és cert, però bueno, tan fresquet. Jo crec que també justo ha sido los cambios y al cuanto ha tardado en la expulsión. Hubiese hecho otra cosa completamente diferente. Yo creo que también, claro. Yo creo que si hubiera sabido el míster, hubiera pasado la expulsión antes, no hubiera hecho eso. Pero a toro pasado, ¿verdad? Sí, ostras, qué detalle de calidad de Marc Fuster. Marc té una clase. Qué calidad té. Marc té una clase. Sí, sí.
sense cap dubte. És Marc, que és, tècnicament és molt bon. Quin detallet ha deixat allà, sí. I està en una etapa molt bona, perquè jo el vaig tindre, era molt jove, i després, bueno, ha estat jugant allà en la font, però bueno, ara està a un nivell molt bo, molt bo. Molt bon partit, Marc Fuster, avui, sí, sí. Està Vicent, Vicent amb Francesc. Francesc, les de dalt les tens que guanyar tu totes, és precís. Finalment, el valor per a Toni Peiro, després del rebuig. 10 minuts per al final de l'encontre. Emoció, partit, partit. En un amb el baló, 1-1 el marcador. Tot per decidir. Així estem, el Guillermo Lagüe, en rigorós directe, reclamaven mans. Jo crec que sí, Malón, que Malón, diu que li pega la cama, però jo crec que li pega la cama i li rebut. No ho sé, ara ho veurem. A veure si ens poden posar la repetició. L'àrbit ho ha tingut molt clar. Sí, claríssim. Sí, mans, sí. A més, separades del cos. Pega en el mulo, No, es la cama, sí. Cuando él ha protestado tanto, no es normal. Está diciendo, mira, dónde está la marca, como diciendo, estaba aquí. Estaba diciendo que sí, estaba totalmente ratio, ¿veus? Pues mira, es una jugada perillosa, una mal que no es. Aquestes faltes laterals són... Ahí estan, Percha i Gabriel. Gavi i Percha, és Percha el que es decideix. Gavi ja es desentén de la pilota. Percha perillós. S'entrarà el baló pràcticament al segon pal per a que Marc Fuster remate. I està ahí, en este cas, Fede Ponce, que rematava de cap. Jo la veia dins. Quina oportunitat, Has vist en línia? La línia ha hecho la de... aquí. No sé para dónde iba. Ha hecho la SRG. Sí. El cruzadito. Mira, qué bien atrás. Ahí, molt bé. Fede Ponce rematant a la perfecció, molt centrada, este veres. Molt centrada, molt centrada. Però mira la jugadeta de les mans, De les mans. Sí. Les mans que no són mans. Esas jugadas ahí son dificilísimas de defender, Marc. Se me ha recordado aquel anuncio, ¿te acordáis? ¿No te ha sonado? ¿Cómo era? Facilísimo. A vore la treta. A vore este córner. Marca jugada. Percha que les trau totes. Jugada en curt per a Furu. Furu en el borde de l'àrea, que llançarà des de l'àrea gran. Corner de nou. Veus, dies que al Club de Futbol Gandia els canvis no li han sentat bé i crec que a la font sí. Sí. Perquè Percha, bueno, sabem de la qualitat de Percha, no? Ho has dit ja des d'un principi. Però només ha fet el de Percha. Vicent Falquet. Tampoc tenia moltes... No té més canvis, perquè té el porter... El que hemos hablado. Jugador de camp en té a dos. El juvenil Javi Ariza... I després també està Marc Blanco. Marc Blanco. Allunya el perill. Òscar Bertó. El baló que li cau a Àlex. Així a l'Arremant Guillé. Això seria quan diria Picornell el baló Fonsiri. Sí. Furu. Per la banda dreta. Molt llarga. Arriba fins a Gavi. Gabriel. Canviant de banda. També s'entra al cor de l'àrea. Pablo Coronado Caixir. I finalment... Hòstia, que es queda sol, i estava sol, és així, Guerrero. Que bé! Per a Francesc Vidal, error de Anun. Finalment, baló per a Francesc. El davanter, que a lluita n'hi ha pocs que li guanyen. Detaller de qualitat de Gorxa, que barbaritat el que ha fet Gorxa. Centre molt bo per a Guerrero. I per un centímetre, encara que havia pitat la falta prèvia. Reclame. El Guillermo Olaue reclama l'afició, però falta a favor del Club Esportiu La Font. Crec que va esgotar els canvis ja... Benji. Adrià, sí, entrarà Benji. Canvi habitual, també. No li queda ningú més, no?, jo crec. Sí. No, lleva de Vicent Puig. Això 4, no sé qui llevarà aquí. Pues és un canvi. Són centrocampistes i no sé si llevarà Bertó. Nico. Nico no crec. Nico és l'estrella, però també havien dit no crec de Mauro. No, però Nico és que en qualsevol falta, te pot... Nico és la gran estrella. Desequilibrar el partit. El centre del camp, el passe el dona sempre bé, quasi sempre. Podria ser Gorxa, podria ser... Però mira, just, Gorxa. Gorxa ràpidament dins del terreny de joc, entra Benji. Gorxa ja s'ha anat i Benji encara està... Benji. Ahí esperant que li donin l'autorització. És que el linier estava lluny. Ja ha hagut de fer l'esprint de la seva vida per a comprovar que no tinga ningú pendent en l'orella ni ningú penjoll al coll. Arracada. Cal dir, en un valencià correcte, cal dir arracada. Molt ben dit. Jesús Moratal. Catedràtic de la llengua. Lingüista.
No, igual el comenta un partido que te escribe un article de opinión. Pues no, no me sé. No, pero... Iván Malón, la tensión está en el ambiente. Es vivo, es respira. ¡Qué llarg! Bueno, ahí lo clamaba en más. Y la pita. Pero a mí es que son... Mira con corner Malón, mira con corner Malón. Tranquil, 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 que no passa res. Mitja tangana, mitja tangana. Tot perquè han anat corregant sap el baló, li han pegat l'espintonet a Àlex, crec que ha sigut. I tots contra Òscar Bertó i Francesc Vidal defensant-lo. Òscar que s'aparta, que no vol clavar-se tampoc en ningun tipus de problema. Guerrero, cuidao ahí, Guerrero, Guerrero i Marc Fuster. A veure què diu l'àrbitre. No sé si va reclamar algo. Tot això és evident. A veure, l'àrbitre ahir no pot... Si comença a treure targetes, es queda soles. Es queda soles. I Nico Schaffer que diu, se acabó. Va, anem a jugar, anem a lo nostre, oblideu-se. No volem que passi res. Però sí que va treure una targeta, eh? A qui no la treu? A Ferran. A Ferran i a Malón. A Ferran i a Malón. Pues justament, Malón és el que menys ha fet, jo crec. Justament, és que menys ha fet, sí, sí. Si tens que treure algo, jo què sé, pots treure-li a... Óscar o... Sí, Óscar es el que, que pega la espenta, pero... La marca y Iván el único, Iván, único que ha hecho Iván ha sido coger el balón. Iván Malón no hace res. Iván Malón no se lo explica. Básicamente ha pagado el pato. Sí, sí, sí. I Ferran Pastor estava prou lluny, també, vull dir. No, Ferran però ha reclamat després. Ha reclamat-li a Óscar Bertó l'espenta. Però bueno. Iván li està dient a Toni, però si tu saps que jo no he fet res. I Toni li està dient, ja, jo tampoc ho entenc. Però, al final, doble targeta, Iván Malón, Ferran Pastor... I ja són 7 les targetes, ho diem al principi, No saben, no las lleva ni claras. Lleva un lío el árbitro con, con las tarjetas. No sabe qué ha hecho, yo creo que está ahí diciendo, bueno, pues alguna haremos. Bueno, falta perillosa. Perillosa. Nico Schaffer... Pot tirar directe a porteria, també, si vol. Jo crec que s'entrarà, No crec que tire directe. Jo crec que s'entrarà. Però la defensa de la Font... Està ahí, muy fuera, Fora sí. De la línia, amb tanta gent per dins... Ahí se donarà algun bloqueig. Ahí tiene, yo creo que debería de amagar. Sí. Si va directa... Ahí va el centre, directe, al cap de Ferran Pastor, que despeja directament fora, serà banda per al Club de Futbol Gandia. Nico Schaffer corre, és Malón el que traurà. Queden 2 minuts per a que s'acabi el temps reglamentari. La tensió està en l'ambient. El Guillermo Lague que aprieta per a veure si el Club de Futbol Gandia aconsegueix el gol. La Font que està defensant amb tot. Ahí estava Percha. Jo crec que ahí no hi ha falta. Jo crec que no hi ha falta. I precisament a la veritat. Benji ha anat molt bé, amb tot, però molt bé. I ahí, mentrestant, la Font, que si pot agafar ahí 30 segonets extra, pues els agafa. Pues ja estem... Ja estem pràcticament... Ja estem prou del 90, ja. Ahí, Eric, perdó. Botes roches. ¿Sabes lo que pasa? Que mirad el número. Es culpa vuestra. Ya has pensado. Ahora has dudado más. He pensado. Es el problema. Ahí sí, Marc Fuster. Que intentava despejar el balón per a Pedro a Matoses, però Matoses és molt més alt, evidentment, i és més complicat. De nou. Que bona, que bona. Boníssima per a Gabriel, al peu, al mil·límetre, al centímetre, està fet. Que se'n va des de directament. No, lo pitjor, ha fet lo pitjor. Sí. Ha fet lo pitjor. Ha intentat fer una rosqueta, col·locar i se li ha anat. Como la de antes, ha intentado irse hacia adentro y... Molt difícil. Eixa és o per clavar-te de l'àrea o per clavar-te de l'àrea o un passe per davant. Claro. Tenia Percha molt ben posicionat per davant d'ell, precisament. Ahí tens la imatge d'Adrià Fernández desgallitant-se amb els seus jugadors. Guerrero de cap, que intentava... No, li ha pegat, li ha pegat. Francesc Vidal, que intentava arribar, però no és el cas. En un que despeja, Benji amb Gavi. Finalment serà banda. Està traguent les bandes, les està traguent totes, Iván Malón. Sí, té una treta llarga i la tira dins. Molt fort. Està dient que li fa mal l'abdomen, que no pot treure molt llarg. L'està assenyalant. Ahí està, intentant massa curt, en este cas, amb Francesc Vidal. Detall de qualitat de Percha. Ojo, cuidado. I contra. Però Malón està molt ben posicionat. Per a donar-li directament a Pablo Coronado. Jo crec que Percha s'enganya ahí i el passe és a l'altra banda. Sí, sí, sí. Malón està mal. Malón està mal. No podia ni treure de banda, ho he comentat abans. Sí, l'abdomen es veu que li fa mal. Algun tironet de la zona abdominal.
intentava combinar per dalt, molt difícil, el que estaven intentant fer. I Eric es tira en terra, sí. Vicent, que intentava jugar. Tots a l'atac, fora de joc. Falta, i Malón també. Fora de joc. Així estan tots ja, s'ha aparegut ja, sí. La guerra. Tots, tots per terra. Malón tocat. Eric tocat. Eric en calambres, Eric ha corregut molt, sí, ha fet un partit molt intens i la veritat és que està, les cames ho noten ja. Tots amb ganes de buscar el gol. Canvi. Ja canvien les files de qui? De la Font. De la Font, clar, clar, si no, del Gandia no pot ser. I on està el jugador? No ho sé. Ah, mira, ahí està. Ah, sí, sí. L'havien demanat sense tindre el preparat quasi, així arranque, agarren 30 segonets més. Se'n va, Eric, se'n va, Eric. És... Eric se'n va i... Javi Ariza, no, és Marc Blanco. És Marc Blanco, sí. El jugador que entrarà de refresc per a rebanyar els últims minuts. Marc Blanco, que entrarà per la zona central, se'n va Eric, coixejant, per cert, eh? I estan dient... A Toni, que tira el baló 15 metres més pa carrera, eh? No, si le dejan llegar al medio campo. Si le dejan llegar al medio campo. Si se la dejan, chuta penalti. Sí, sí, sí. I mira los soles que està en un així, eh? Sí, sí. Tot el rato. És el problema del que parlàvem abans. Ahí intentava fer-ho furo, però no ho ha aconseguit. Falta. Que bé ho havia fet. Falta claríssima. Falta molt clara. Això acaba d'eixir i no sé si... si... Cuidado, que s'ha fet mal, s'ha fet molt de mal i va amb Malón. Eh? Mira, però... míralo. Marc Blanco. Cuidado, eh? Marc Blanco acaba de... final de partit, eh? El primer palo que ha tocat no ha tocat el baló, eh? No. Ha tocat directament. Joder. Ha anat a lo que ha anat. I va Malón té pinta de tindre un problema... Sí, abdominal fort, sí, està doblat, no pot posar, no pot posar recte, eh? Sí, antes quan ha anat a treure de banda li ha dit que s'acostava sí, perquè, no podia sacar. Però clar, no te canvis, no vol deixar l'equip en un jugador menys encara, en nou. Queden els últims segons. I farà gol de cap, eh? T'imagines? Ahí estava Pedro intentant fer-se-la ell. Massa llarga, despeja. Àlex... Per a Percha, contra, ojo. Una contra molt important, Anun, Anun amb Furu, completament soles, per davant Mayol, de nou Anun, Anun davant de la porteria, i fora, sorprenentment se'n va el baló fora. Madre mía. Ha sigut el que ha despejat. Mare de Déu. L'ha tingut. Quina acció defensiva de Mayol, eh? Mare de Déu. Sí. Ha aguantado, ha temporizado. Qué bien aguantado. Ha hecho lo que tenía que hacer, porque si va por uno… Molt intel·ligent. O sea, ha hecho lo que mejor no lo podía hacer. I vaig a dir-ho així, m'ha recordat a Virgil van Dijk, eh? Fa estas situaciones defensivas aguantant bé. Es que era la única. O sea, lo único que podía hacer es temporizar, aguantar un poquito para intentar, más que acertar él, que se equivoque, en verdad, mister. Esa es la buena. Que se intenten equivocar en ataque, porque suele pasar. Més clara que una contra, dos contra uno. Pero la han fet a volver la contra. Sí, no. Al final també l'han hecho muy bien. Virgil Mayol, centre, córner, Gavi des del borde de l'àrea, una vegada més. L'ha intentat ja 15 vegades i les 15 han eixit mal. Quina jugada, quina final jugada. Quin final de partit. Més clara, desaprofitar la Font per emportar-se els 3 punts. Sí. Allà està Malón. Dona igual lo mal que estiga, ho lluita tot. Mira, això, Vicent, totalment en terra. Aquest taronjo també, eh? Ha tret la targeta? No. Jo crec que no. No té ni targeta. Simplement ha estat parlant del gol, però... Àlex, el que ha fet... Lo que no se entiende es que si pita falta conforme tiene el listón, que esta no es la tarjeta. No sé, me imagino que... Jo crec que l'àrbitre està ja superat, eh? Sí, sí, sí. Ha tingut tanta acció els últims minuts. No vaig a dir que ha fet un mal partit, perquè tampoc crec que ha sigut ni molt menys condicionant la seva actuació, però sí que li treu la targeta. Ja, no, li ha tret a Francesc per protestar. A Francesc, ara, no? Crec que a Francesc, perquè estava mirant el número a Francesc. Que barbaritat. Que barbaritat. Repetís, no ha sigut condicionant l'actuació de l'àrbitre, però no ha sigut un bon partit. Ojo, que Nico des d'ahir li pega gol, eh? Nico té un llançament, ho hem dit en diferents ocasions. Que ja n'ha tirat un abans d'aquesta distància, més o menys. I va directe a porteria, estic segur, perquè té la porteria entre sella i sella. Mira directament a porteria. Llançament que golpeja en Percha, en la mà de Percha.
Crec que ha sigut. Sí. Pues esa sí que esa sí que esa és bona posició, ara. Ahora de Nico Schäfer és autèntica locura. Esta, esta sí que és bona. Estas son y seguramente será la última ya, ¿eh? Mira sí, Malone, sí, sí, mira sí, Malone sí. Com, com va. Anirà a dir-li a Toni, va, deixa-te-la, que tu el dones igual. Evidentment no. És que si acaba així, con la broma, són de 6, 4 punts li saca al Gandia. Claro. La font, ojo. Sí. Ojo. Estamos en el minuto 96. Yo estic segur que una vegada es falla la falta, sí. Pitarà al final, sí. No? Jo crec que por tiempo, por lo que llevan y demás… Tot per decidir en esta falta, molt important. Esta falta és molt bona, eh? És perfecta. Esta sí que és bona. La posició és perfecta per a Nico Schäfer. Li hem vist marcar molts gols des d'ahí. Intenten marejar el jugador. Nico Schäfer, que es posa davant de la porteria, llança directament a porteria. El baló acaba en el cap de Malone. Finalment, es despeje de Ferran Pastor. Una vegada més, Òscar Bertó, en francès. Que intentava la internada i amb esta jugada s'acaba el partit. Empat a 1, 1 a 1. Gols tots dos en la primera meitat. Mauro Melo i en un. I com bé deia Raül, de 6 punts possibles, el Club Esportiu La Font li n'ha llevat 5. 3 en la venada i 2 en la tornada. Jo crec que no ha estat un bon partit per part del Club de Futbol Gandia. No, no ha sigut el seu millor partit. Molt bon partit per part de la Font. Jo crec que ha plantejat el partit molt bé. La primera part ha sabut controlar bé el Club de Futbol Gandia. I bueno, les ocasions han sigut molt escasses. No? El primer gol del Gandia és un penal. Després, en seguida, el gol d'en un. Però a partir d'ahir, fins que arriba l'expulsió per part d'Álvaro, o sigui, d'Álvaro per part del Club del Gandia, a partir d'ahir sí que s'ha obert més el partit, hi ha hagut més toma i daca, no? La veritat és que la Font ha tingut claríssimament l'última oportunitat clara, en aquest 3-1, aquesta contra 3-1, que ha malbaratat bé Mayol, i bueno, i jo crec que és un xur resultat per a dos equips, per als mèrits. El Gandia no ha estat el seu millor partit i jo crec que la Font ha sigut un partit prou complet. No? Sí, coincidís amb tu, Jesús. I sí que és cert que jo crec que la Font ha jugat el que volia jugar avui en el Guillermo Lau. Això sí. No hi ha cap dubte. Però sí que destacaria que quan el Gandia ha estat amb 10 jugadors després de la expulsió d'Álvaro, l'equip s'ha mantès, no s'ha vingut a baix. I ha tingut ocasió també per a marcar el segon gol. Per tant, aquest punt d'honor, aquest final de partit, encara que ha tingut aquesta contra claríssima, molt clara, 2-1 o 3-1 la Font, que haurà pogut ser perfectament el 1-2 i la sentència, per això jo crec que el Gandia en la part final del partit l'ha acabat bé i per a mi l'empat és més que just, molt més que just. Sí, la verdad que el partido desde el inicio se veía, ¿no? Que iba a ser un partido muy peleado, muy justo, muy de trinchera. Y al final es como ha sido, ¿no? El partido ha costado para los dos equipos, lo han trabajado bien. Es verdad que la Fona ha planteado un partido muy serio, muy trabajadito, muy bien colocado en todas sus líneas. Y de ahí que saque el resultado que saque y que casi se lleva el partido con la última jugada que han tenido ahí, que ha sido, vamos, ha sido prácticamente un milagro que ese 3-1 no acabara así. I tenim ja, crec que, a Marc. Sí. Doncs estem ja amb els protagonistes del partit, Ivan Malón, que una vegada més ha disputat els 90 minuts. A més, al final ara ens contarà com estàs. Però bueno, primer que tot, com has vist? Estem empat a un. El futbol té dinàmiques, van tindre una dinàmica molt positiva, la vam allargar el màxim possible i bueno, ara estem en una dinàmica que els errors ens penalitzen moltíssim. Com s'ha pogut comprovar avui, pues, hem tingut un despiste, un fallo de comunicació que ha acabat en el gol de la Font i després ha sigut un voler i no poder, fals d'idees, un poquet fals de futbol i bueno, al final pues, estava patint un poquet. No? Jo crec que, no sé si consideres que el resultat ha sigut just o no. No, jo crec que hem mereixut guanyar, hem demostrat durant els 90 minuts que volíem guanyar, que volíem emportar-nos inclús en 10, hem anat a l'atac, hem anat a per ells. Aquesta ambició parla molt bé de nosaltres i com t'he dit, n'hi ha que canviar aquesta mentalitat, n'hi ha que canviar aquesta dinàmica i continuar fent les coses bé que estem fent. T'hem vist al final de l'hora.
abdomen, què t'ha passat? Ha sigut en un saque de banda que he enclavat a l'àrea i he sentit com una xicoteta punxada en el abdomen. I bueno, després hi ha hagut un altre saque de banda molt consecutiu, un tercer saque de banda i la veritat que bueno, un poc ressentit de l'abdomen, però esperem que no sigui res i la setmana que ve pugui estar disputant el partit una altra volta. Que van i a seguir lluitant. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, doncs nosaltres ens despedim. Ha sigut un plaer una vegada més en estar amb vostès 1-1 en el marcador, en este partit amb gols de Mauro Melo i d'Anun, els dos en la primera meitat. Un Club Esportiu La Font que li furta 5 punts esta temporada al Club de Futbol Gandia i que continua sumant rere setmana per aconseguir aquest objectiu de la permanència. El Club de Futbol Gandia que tindrà que tornar a la senda de la victòria el més pront possible. Nosaltres ens despedim de vostès fins a la propera setmana. No se'n vagi molt lluny, que continuem en més directes així, a Telesafor. Una forta abraçada i fins a la pròxima.